de consum estratègic i us podeu preguntar que per què fem una fira com aquesta. Durant molts anys hem constatat que l'oligarquia espanyola, representada per empreses de l'IBEX 35 o les del BOE o les del Palco o del Bernabéu, ha donat suport a l'estratègia repressiva de l'estat espanyol contra el poble català. Com a exemple, durant el mes d'octubre de l'any passat, el 17, algunes empreses ubicades a Catalunya van amenaçar de moure la seu social fora de Catalunya a causa de l'imminent proclamació de l'independència de la República Catalana. La immensa majoria, però, no varen marxar, tot i haver estat sotmeses a pressions econòmiques, polítiques i fins i tot a coaccions directes d'algun rei. En canvi, les empreses que han fet aquests trasllats han col·laborat directament o indirecta, conscientment o conscientment, a difondre un missatge de destrucció econòmica que no es correspon amb la realitat, perquè els moviments de seu social no impliquen el trasllat de lloc de feina ni de les instal·lacions i l'impacte real en la recaptació d'impostos és mínima. Amb aquesta fira de consum estratègic volem ajudar a canviar els nostres hàbits i a optar per aquelles empreses que no han fet política en contra del dret a decidir del poble català. I en especial també per aquelles empreses que plantegen valors empresarials més propers al model de país que volem per la República Catalana. És un model basat en la lluita contra oligopolis, la proximitat territorial, les estructures cooperativistes, la responsabilitat social i la defensa mediambiental. En tot el territori nacional es fan fires com aquesta. Formen part d'una campanya de l'Assemblea Nacional Catalana per potenciar el compromís de consumidors i de les empreses en la nostra economia, vinculat amb els valors republicans de respecte a les decisions democràtiques i sense ingerències polítiques. Busquem l'apoderament de la gent també en la presa de decisions sobre el consum quotidià. Aquí trobareu tota la informació d'aquestes empreses per tal que pugueu prendre decisions més ajustades a les vostres necessitats diàries de llum, gas, telefonia, dades, assegurances i alimentació. Les empreses que tenim aquí al darrere, hi són perquè donen importància al respecte al medi ambient, al cooperativisme, a l'economia circular, a la responsabilitat social, a l'adopció de tecnologia 4.0 o al respecte o promoció de la llengua catalana com a part indestriable de la realitat del nostre país. Ara el que farem a continuació és donar pas a la primera xerrada, farem unes quantes, una a cada hora, o sigui a les 11, a les 12, a la 1 i també vindrà dos més. I començarem amb la primera, que és sobre sostenibilitat i que la presenta la Marta. Gràcies. Hola, bon dia. Jo presentaré el senyor Jaume Salvat, que és llicenciat en Geografia l'any 1998 per la URB. Des de llavors ell dona classes a la mateixa universitat, a la Facultat de Turisme i Geografia, on vaig tindre el plaer de tindre'l com a professor. I ell ens parlarà de les seves línies de recerca, enoturisme, desenvolupament rural i com encaixa tot això dintre del context de sostenibilitat i desenvolupament sostenible. Gràcies. Molt bé, gràcies Marta. De fet també va ser un plaer per mi tindre-la amb ella com a alumna. No té sentit explicar coses sense alumnes i trobar-se amb alumnes implicats, doncs també és molt agraït, no? Nosaltres ara estem a la Facultat de Turisme, Turisme i Geografia. Turisme tenim molts alumnes i a Geografia en tenim molts poquets. Aleshores, quan trobem un públic tan atent com vosaltres, a vegades ens allarguem més del compte perquè ens passa com els capellans, no? Que el dia que tenen parròquia, doncs s'animen i intenten convèncer, si no adoctrinar, també. No? Amb això, deien quin títol li posaríem amb aquesta xerrada, de fet no en vam parlar, i ara quan ho deien, diem, home, doncs potser li posaria Sin Embargo. Per què Sin Embargo? Perquè us explicaré una anècdota. El meu pare va fer la mili a Barcelona, ja us podeu imaginar, el meu pare doncs ja és mort, va morir l'any 2000,
I aleshores, de fet, l'Emili era una circumstància molt especial per molta gent, i molta gent sobretot de poble, no? Jo soc de Vilaplana, aleshores era la primera oportunitat que tenies de contactar amb el món, no? I amb un món divers. I allò marcava molt i explicaven moltes anècdotes de tot això. La gent aleshores doncs tenia, no tenia la formació que té ara, no tothom havia tingut la possibilitat d'escolaritzar-se i escolaritzar-se bé, i quan sortien de permís passejaven per la Rambla, hi havia un ofici ara desaparegut que eren els emanuenses. Hi havia gent asseguda per la Rambla que es dedicava a fer cartes. I aleshores els soldats sortien i agafaven un emanuense d'aquells i deien escolta, fes-me una carta a la nòvia. I diu, què li posaràs? Doncs li dius que l'enlloro molt, que la trobo molt a faltar, que aquí estem bé però el menjar és molt just, que tinc moltes ganes de veure-la, que aviat tornarem, etc, etc. Diu, i m'hi posa uns quants sinembargos perquè és una paraula que m'agrada molt. I això de que és una paraula que ens agrada molt, avui en dia la sostenibilitat sembla que també sigui una paraula que ens agradi molt, no? I no hi ha projecte, no hi ha programa, no hi ha política que la paraula sostenibilitat no estigui allí en el centre, no? I passa una miqueta com això al sinembargos, no? Que ens agrada molt, però sin embargo vol dir sense embargament, sense deutes, i la sostenibilitat també la posem en el centre de totes les coses, però a vegades, bueno, d'aquella manera, no? Intentaré explicar-me una miqueta millor. Ahir, de fet, va ser el dia de la dona treballadora i va haver una senyora que probablement coneixereu, la senyora Brundtland, Gro Harlem Brundtland, que va ser primera ministra a Noruega, que l'any 87 del segle passat va fer un article que va tindre un impacte global molt important, que era el nostre futur comú. No sé si el coneixeu, si no ho sentiu parlar, és l'informe Brundtland, que va ser la primera vegada en què es parla de sostenibilitat. Havíem patit la crisi del petroli, havíem descobert que amb molta química i amb molta intensificació érem capaços de fer molts aliments, i la senyora Brundtland el que posa en el centre de la qüestió és de que l'ambient, si no el cuidem, pot condicionar el desenvolupament. I aquesta qüestió de que l'ambient pot condicionar el desenvolupament, acabat l'han traduït en què la sostenibilitat, que deia, la sostenibilitat és l'equilibri entre tres factors, no? El factor ambiental, el factor social i el factor econòmic. I aleshores acostumem a representar-ho com un formatget, no? Com un formatget en què ho dividim en tres parts. Aleshores, com que això de no ser sostenible ens preocupa moltíssim, quan plantegem polítiques, doncs posem totes les coses damunt de la taula, no? I diem, bueno, i ara què convé, no? Home, és que la gent necessita treballar i la gent necessita guanyar-se la vida. Home, i la qüestió ambiental? Bueno, ja la deixarem per més endavant, no? I agafem, i el formatget aquest, doncs, prioritzem algunes coses de treball, sacrifiquem sempre sacrifiquem el mateix, no? Que és la part ambiental, no? I això d'aquí el que fa és afeblir moltíssim el sistema, és a dir, parlem de sostenibilitat, però no ens ho acabem de creure, no? A partir d'aquí, la senyora Brundtland també tampoc deia que la sostenibilitat és una cosa que no pot canviar. Ella parlava de que potser s'havien de posar límits al creixement, i en parlava el 87, i avui en dia també ens plantegem sistemes de no creixement, de decreixement o de creixement zero, perquè el que també deia un filòsof, el Raymond Panikkar, que va morir ara fa uns anys, deia, clar, tot aquest model de desenvolupament, si no tothom hi pot participar, perquè no hi ha prou recursos, és un model que no és viable. Si no el podem compartir, i aleshores aquí ens plantegem també models de decreixement o decreixement zero, etc. No? I la senyora Brundtland amb això doncs és un element clau, no? Però també deia que el desenvolupament tampoc és una qüestió estàtica. Podem millorar amb tècniques les condicions per ser més eficients, per fins i tot amb l'agricultura ja és un cas brutal. Ahir pensava a Lleida, fins i tot sense pensar en agricultures que es plantegen la sostenibilitat com un element clau, però que sí que busquen molt la rendibilitat, doncs a Lleida han demostrat que regant millor
utilitzant un 30% menys d'aigua, aconsegueixen produccions un 30% superiors. És a dir, que si estudiem bé, si entenem bé els processos, podem arribar a fer accions que contribueixin a la sostenibilitat, però amb la millora de les tècniques, no? I fins i tot aquest ús més eficient de l'aigua ens pot donar resultats molt millors. Una altra de les coses que ens parlava la senyora Brundtland és de que el desenvolupament no es pot fer sense la participació ciutadana. És a dir, la gent hi ha de participar de totes aquestes coses. Jo no voldria avui fer, i a més no m'ho he plantejat, de fer una cosa alarmista, perquè això ja en tenim prou dades. Ja en som prou conscients de que estem en un moment en què els recursos estan molt tensionats, en què hi ha moltes dificultats, però potser mai com ara havíem tingut un consens tan gran en què això d'aquí ho hem d'abordar. I fins i tot tots som conscients que en el futur potser haurem de sacrificar algunes comoditats per viure millor. I a mi m'agrada agafar la frase aquesta i girar-la al revés, perquè estic segur que no estem disposats a sacrificar felicitat per tindre més comoditats. No. I això d'aquí fa que hi hagi un entorn que no s'hi havia donat mai tant com ara, en què tothom estigui, podríem dir, per la labor, no? Que va parlarem també una miqueta de turisme, perquè és un dels àmbits amb els que jo treballo, i fins i tot amb el turisme sembla un oxímoron això del turisme sostenible, tot i que l'any 2017 va ser l'any del turisme sostenible, no? Però també ens dona unes pautes en què ens permet també afrontar alguns dels reptes que hi pot haver a nivell de sostenibilitat, no? Doncs aquest concepte de sostenibilitat aplicat a tots els àmbits mai havia gaudit d'aquest consens tan general en què tothom està molt disposat, no? La cadena Riu, que té 91 hotels, té 21.000 treballadors, doncs es comencen també a plantejar temes de sostenibilitat, no? I hem fet alguna acció que els pot semblar ridícula, si potser, no? Però que a vegades, si no comptem també amb aquestes grans empreses que poden fer petites accions que tenen un impacte molt, molt gran, doncs penso que tampoc no contribuiríem a millorar totes aquestes condicions, no? Doncs aquesta empresa Riu va descobrir que disminuint mig metre la profunditat de les piscines s'estalviaven un dineral i els clients estaven igual de contents amb les piscines, no? Hi ha petites accions que poden tindre un impacte global molt, molt important, no? Aquí mateix esteu parlant d'economia circular. És fantàstic que les grans empreses també es comencin a plantejar els temes d'economia circular. I si em direu, home, ho fan per una qüestió econòmica. Fantàstic que ho facin per una condició econòmica, no? Però jo, que he estat amb algunes xerrades amb directius d'empreses, al final, al darrere d'un directiu hi ha una persona que té una família, que té uns fills, i que també identifiquen aquests problemes. I a més, avui en dia la gent té molta por de la salut, i té molta por del seu futur, i té molta por de com s'alimenta. I això d'aquí és molt transversal. I quan això també arriba amb aquest consens social, jo penso que, com que no només un món futur millor és possible, sinó que som conscients que aquest món d'ara és impossible i que cal canviar. I amb aquest que cal canviar-ho, jo penso que comptem amb moltes aliances, no? I amb aquestes aliances, doncs, també aquests espais, no? Això de l'economia circular, em sembla que teniu una xerrada en relació amb això, o teniu alguna empresa aquí que estan parlant d'economia circular, però Manresa ha fet un projecte d'economia circular. La idea és la reutilització en xarxa de diverses empreses per poder utilitzar l'economia, no? I això de la xarxa és extraordinari. Recordo un dia que ens vam trobar amb la Marta al pàrquing d'allà de la facultat, i jo del procés el que més m'ha admirat és com la connexió amb xarxa
som capaços de fer una cosa que posem contra les cordes fins i tot un estat. És a dir, que quan volem fer coses i ens posem, i no sé com ens vam posar d'acord, perquè la major part de la gent ni ens coneixia, i ens vam trobar un dia amb unes urnes al darrere, amb una policia al davant, i veies al veí que no n'eres ni conscient de què participava i tots decidits a què teníem ganes de fer una cosa que la volíem fer, i el que és més important, que la vam fer. Aleshores, si ens ho proposem, els temes de la sostenibilitat, jo penso que som capaços de fer-los i de tirar-los endavant. Les qüestions ambientals avui en dia s'han posat ja, són molt crítiques, no? I ens preocupen moltíssim. I avui en dia ens trobem encara amb alguns negacionistes. I estem en un moment en què, per una banda, parlo d'un entorn molt favorable, però també hi ha un entorn molt desfavorable. Coneixeu el senyor Trump, el senyor Bolsonaro, al darrere d'aquestes polítiques feixistes també hi ha un negacionisme d'algunes evidències, no? És a dir, que hi ha una cosa també molt personal. Quan jo vaig néixer, al món hi havia menys de la meitat de gent que hi ha ara. I això d'aquí és un canvi extraordinari. No ens podem plantejar el món de la mateixa manera que fa 50 anys, sinó que i aquesta població continuarà creixent. Bueno, diuen que s'estancarà sobre els 12.500 milions d'habitants i bueno, això és un repte. Nosaltres tenim una societat en què som molt depredadors de recursos. Hem viscut del crèdit, hem viscut d'unes energies fòssils que no són renovables i que les hem anat gastant. D'alguna manera és com si ens haguéssim gastat el futur, no? I el futur ja el tenim aquí, no? Tenim més coneixements, tenim més voluntat, i el que es tracta és de començar a convertir aquests coneixements en coses efectives, no? Fires com aquesta és una mostra, tenim accés a tot això, no? I això ens portarà també a plantejaments diferents que tenen molt a veure amb aquest concepte de la sostenibilitat, de passar del mot a passar als fets, no? I amb aquests fets, a mi em sembla que això que us deia del formatger és el canvi més fonamental que hem de fer. I tenim mostres molt clares de que això d'aquí és possible. I és possible en un lloc, per exemple, abans de parlar que jo em dedicava a l'enoturisme, doncs aprofitaré el tema aquest per posar l'exemple, no? I l'exemple és la comarca del Priorat. La comarca del Priorat són 10.000 habitants. 10.000 habitants, si els posem tots al camp del Barça, mai hem fet un partit amb tan poca gent. I és tota la comarca aquí. És a dir, entendre una miqueta la proporció de l'escola, no? Però als anys 80 també hi va haver un informe que parlava de la Catalunya pobra i identificava quatre comarques com les més pobres de Catalunya. El Priorat, la Terra Alta i els dos Pallars. I pel Priorat es feia una diagnosi dramàtica. Dramàtica en el sentit de que aleshores estàvem immersos en aquesta agricultura gairebé globalitzada, i amb aquesta agricultura globalitzada havíem de produir aliments pel món. Aleshores deien, home, el Priorat amb la orografia que té no pot competir mai amb el Penedès, ni amb la Borgonya, ni amb els llocs productors, ni amb la Manxa, no? Aleshores, l'agricultura, la producció de raïm al Priorat serà una cosa que anirà, doncs, a mesura que la gent es vagi anant fent gran i vagi anant abandonant els camps, i anirà desapareixent, no? I tampoc no hi ha conreu alternatiu amb aquella... No es pot mecanitzar, aleshores, doncs, bueno. Per altra banda, les infraestructures que tenia de comunicació fa molt difícil que la comarca s'industrialitzés, no? Aleshores, quin era el diagnòstic? Doncs, bueno, que seria una comarca que s'aniria tancant i com a molt la podríem anar acompanyant, una miqueta de morfina, que si les jubilacions de la gent gran, i bueno, tal, som 10.000 habitants, no? En canvi, allí han passat coses que han fet un canvi molt gran. I aquest canvi molt gran ho han fet també amb aquest concepte de sostenibilitat. Per què? Perquè busquen productes diferenciats i allí no tenen altra alternativa que no competir en volum, sinó competir amb una altra cosa. En podem dir qualitat o en podem dir productes singulars, que té
també té molt a veure amb la sostenibilitat, que va, te'n parlaré una mica d'això. Però ells han fet una aposta radical pel que seria el que és el territori, no? I de cuidar, si el sostén és la terra se l'ha de cuidar perquè la terra és un element viu. I aleshores la tendència cap a l'agricultura ecològica, cap a l'agricultura biodinàmica, cap a l'agricultura molt respectuosa amb el medi ambient, pensant que allí han de fer uns vins molt especials, i això d'aquí també vol dir dotar-los d'un discurs que tingui molta coherència amb això de que aquesta terra tan difícil, aquest paisatge cataclismàtic que cada cosa costa tant, això se li ha de donar contingut, no? I el que hem fet no és dir, no, és que aquí hem d'aconseguir llocs de treball sigui com sigui. Han dit, no, és que aquí hem de fer diners sigui com sigui. Sinó que el que han dit és, treballem aquest element terra, cuidem-lo, emportim-lo i passar del formatge a la piràmide. A donar solidesa a les qüestions ambientals són coses que, com deia la senyora Brunland, poden condicionar el desenvolupament futur, la qual cosa no és un formatge, això, sinó que és una base sobre la que se sustentarà tot el demés. Si aquesta base la primem, que és el que ens ha passat ara i el que ens genera aquesta alerta, el que pot ser és trontollar. No hi haurà gent que pugui treballar ni gent que es pugui guanyar la vida, no? I allà hem demostrat que això d'aquí no només és possible, que potser és l'única via pel Priorat, però que també és l'única via pel conjunt de la població, no? Si nosaltres no tenim aliments saludables, si no tenim... Clar, el concepte aquest de sostenibilitat, la definició ja la coneixeu, no? És la utilització dels recursos que els puguin utilitzar les properes generacions. M'agrada molt a mi aquell proverbi, en diuen xinès, o potser de Josep Pla, que són aquests recursos que utilitzem quan no sabem d'allà on venen, però probablement sí que... O indi, jo no ho sé, que diuen que la terra no l'hem heredat dels nostres pares, sinó que ens l'han deixat en préstec als nostres fills. I m'agrada molt aquest concepte, no? Perquè quan una cosa ens pertany i és nostra, podem fer el que ens doni la gana. Tenim aquesta consciència de la propietat com un dret d'ús i fer-lo servir en aquest sentit, no? Quan la cosa no ens pertany, sinó que pertany a un altre, el nostre deure és guardar-ho i conservar-ho. I això de que tenim uns recursos que utilitzem i que no ens pertanyen, sinó que pertanyen a les generacions futures, és l'única manera de concebre aquest element que lliga molt bé amb la sostenibilitat o amb això que en diuen els francesos de les economies durables, no? O l'agricultura durable, que també seria l'agricultura sostenible. I amb això ja utilitzaré algun dels termes vinculats al turisme, perquè... Carall, el turisme, aquí estem en una zona turística, el turisme és una activitat que costa molt pensar en una activitat sostenible. Per què? Home, perquè quan som turistes ens comportem d'una manera diferent a quan no ho som, no? Quan som turistes, doncs, ens movem més, ens rentem més, és a dir, gastem més aigua, tenim menys cura pel reciclatge, per exemple, perquè estem en una època d'oci, ens relaxem amb les nostres actituds, ja ho he dit, ens desplacem més, què més fem amb els turistes? Fins i tot l'estructura turística és una estructura en què el bar, el restaurant, quan anem a fer un cafè, doncs els sobrets de sucre no es... gastem més sucre, gastem més aigua, gastem més energia. El desplaçament de lluny ens fa pensar que també és una despesa que castiga tot això. I aleshores, el plantejament de dir, home, el turisme serà mai sostenible? Bueno, probablement serà poc sostenible, però si analitzem quins són els elements que el fan insostenible, el podem... convertir en un element que sigui més sostenible que no pas amb l'actualitat, no? I això em portarà també a algunes reflexions de caràcter general en relació a la sostenibilitat. Això preocupa moltíssim i l'any 2017, ja ho he dit abans, es va declarar l'any internacional del turisme sostenible. Ara cada any fem un any internacional d'alguna cosa, no? I el 17 doncs li va tocar el del turisme sostenible i a més hi van fixar turisme sostenible i el desenvolupament. D'alguna manera vinculen molt la capacitat aquesta turística perquè és una forma també de traslladar rendes de llocs d'alguna manera excedentaris. La gent
treballa, fa uns estalvis i llavors, com que dins de la nostra escala de valors el turisme l'han posat dalt d'un temps d'oci, l'han posat d'una forma molt elevada, doncs aleshores ens gastem diners amb això, no? I podem traslladar aquestes rendes cap a zones que puguin ser més deficitàries, no? Dins de l'any internacional aquest del turisme sostenible, prèviament a Vitòria es va fer una cosa que també és molt típica de quan les coses preocupen a les administracions, doncs fan cimeres, no? I d'aquestes cimeres surten a vegades coses interessants, no? I amb el tema aquest del turisme sostenible, que encara parlarem de com corregir algun d'aquests elements, es parlava amb aquesta cimera que la vam fer aquí a Vitòria l'any 2015, es parlava que el turisme sostenible havia d'anar vinculat també a altres coses que no només són l'economia. I parlava de promoure la identitat i la diversitat cultural. És a dir, quan parlem de recursos, no n'hi ha prou amb l'utilització dels recursos, que també a través de l'agricultura, la preservació de les varietats locals és un element clau per assegurar també el futur de l'alimentació en el futur, sinó que també la identitat i la diversitat cultural. I això és molt interessant perquè ens permet també afrontar una altra forma de turisme que va molt vinculat amb una cosa que als geògrafs ens interessa molt, que és el valor del lloc, de com els llocs acaben determinant coses, no? I com en un futur sostenible els llocs han de ser més autogeneradors de capacitats, no? I també això ens fa lligar molt una mica amb aquesta idea del priorat. Estic com a barrejant molt totes les coses perquè penso que totes tenen molta continuïtat, no? Quan el priorat van voler ser fent vins bons, sabeu què van fer? Van agafar varietats millorants. Les seves no eren prou bones. I això ens ha passat en tots els sectors, no? Ens ha passat en totes les coses. Era l'única manera de dir, home, què són els vins bons, els de Bordeus? Doncs agafarem Cabernet, agafarem Merlot, agafarem Syrah, agafarem botes de roure francès i farem vins com els de Bordeus, no? I arriba el senyor Parker, que en sap molt d'això, és el gran guru del vi, i diu, ostres, els vins del Priorat són molt bons, no? I a partir d'aquí demostren al món que ells són capaços de fer vins bons. Però en acabat, què han anat fent? I què és el que convé fer? Anar recuperant tot allò que és propi del lloc, que és el que més adaptat està en l'entorn, no? I han passat dels cabernets i els merlots i cap a les garnatxes, les carinyenes, i a partir d'aquí es van anar fent un lloc en el món, no? I això té molt a veure amb uns altres estudis que es fan a la universitat, amb un altre grup de recerca de nutrició i alimentació, que ara va sortir un article que ara tots els grups de recerca ens hem integrat en una cosa que heu sentit algun anunci, amb Eurecat, que és com una manera d'agrupar tots els parcs científics per allò entre tots fer xarxa i tenir més capacitats i més potencial, no? Doncs aquesta gent han fet estudis en què veuen que això l'han fet en ratolins, que els ratolins, bueno, comença estudiant, sí, però els resultats són molt interessants perquè han vist que segons a què mengen i en les condicions que estan produïts els productes, els ratolins tenen respostes diferents. Per exemple, han vist que si mengen productes que han estat conreats en unes condicions de sequera, la resposta que tenen els ratolins és dir, home, hi ha hagut sequera, l'any que serà més difícil que en el futur hi hagi menjar, engreixem-nos. Acumulem tant com puguem, si ara hi ha menjar. Si les coses estan produïdes amb un sistema amb molta aigua i això, bueno, aquí hi haurà menjar per donar i per vendre, reproduïm-nos. I la resposta... Aleshores, el que intueixen és que portem molts anys vivint en uns entorns en què les plantes no només ens alimenten, sinó que ens donen indicacions. I ens donen indicacions que ens fan respondre al nostre cos, al nostre sistema immunitari, en relació a aquestes senyals que ens donen els elements de l'entorn, no? La qual cosa, si això s'acaba concretant,
és una justificació fantàstica de per què és millor consumir aliments de temporada i aliments del lloc. Perquè si no, el nostre cos rep senyals contradictòries. I a vegades doncs, ens passen desajustos, menjant menys ens engreixem, ens passen coses que no es poden explicar per raons normals. No? I això d'aquí ens dona molt aquest joc sobre que la sostenibilitat també té a veure amb la recuperació d'aquests entorns locals, d'aquestes varietats locals, que també estan lligades a la cultura. Avui en dia hi ha un interès molt enorme per mantenir la biodiversitat i s'estan recollint bancs de llavors. Però amb aquests bancs de llavors el que no es pot recollir és la cultura que hi ha al costat d'aquestes llavors. Perquè hem vist que hi ha vegades que aquestes coses que són molt particulars estan molt associades a maneres de fer. No? Els pagesos saben molt bé si aquell enciam nan d'Alforja, que ara va sortir fa un parell d'anys, que té un enciam molt particular d'Alforja, a la millor, si el plantem a Riudoms, no funciona igual, perquè hi ha condicions d'alçada, hi ha condicions d'orientació, hi ha condicions... O a la millor sí, però la cultura de com associem aquest producte amb aquest lloc, doncs això d'aquí és molt més difícil de mantenir. Avui he llegit un informe de la FAO en què alerta sobre aquesta pèrdua de biodiversitat. I aquesta pèrdua de biodiversitat en què de les 6.000 espècies agrícoles que ens alimenten pràcticament només en fem servir 200 i d'aquestes 200 n'hi ha 9 en què produeixen el 66% de tota l'alimentació. La qual cosa això ens fa molt febles davant d'un futur amb una població amb creixement. No? Per altra banda, potser es comença a acabar tota aquesta idea de que el transport és econòmic. I això de que aquestes èpoques en què el petroli, la gasolina, es comença a posar en condició no només pel cost, sinó per la contaminació que això representa. No? Avui en dia cada vegada consumim més productes ecològics, però consumir un producte ecològic produït a Kenya té una petjada ecològica que molt qüestionable, no? En tot cas. I això té aquesta doble vessant, no? Aquesta doble vessant de fer una agricultura més respectuosa amb l'entorn, més respectuosa amb el medi ambient, però també té aquesta doble vessant de que és molt més fàcil que els llocs recuperin la seva capacitat de producció i la seva capacitat que incrementa també la biodiversitat en cadascun dels llocs, que no aquesta dependència externa dels propis productes que fins i tot ha posat amb moltes dificultats els països menys desenvolupats. No? I a vegades hi ha aquesta idea de que el desenvolupament és com una cosa lineal. I fins i tot aquests negacionistes pensen això, no? de que fins i tot hi havia aquesta estructura quan jo era jovenet que estudiàvem els països subdesenvolupats en vies de desenvolupament i els desenvolupats. No? I que això era una línia com era un nen de primària, de secundària i a la universitat. No? I que tots arribaran al mateix lloc, només és una qüestió de temps. Alguns hi van més de pressa i altres hi van més a poc a poc. No? Eduardo Galeano ens parla de què hauríem de distingir entre els nens i els nans. Un nen doncs, tindrà aquesta evolució i si l'alimentem bé i li donem danones i això, doncs acabarà sent més alt que els pares i es desenvoluparà millor. No? Però quan hi ha problemes estructurals el que cal és canviar l'estructura. Un nan, per molt que l'alimentem més bé, no creixerà més. No? Aleshores, és un tema estructural. I hem de veure si en el tema de les economies el que cal atacar són temes de caràcter més o menys estructural. No? Potser ja serà hora de que vagi acabant i en tot cas fem una petita conversa. No? Deia, amb això del turisme, que algunes coses que podem eliminar perquè el turisme sigui més sostenible, hi ha una qüestió que són les distàncies. Si un turista es desplaça, si nosaltres viatgem al Japó, és un lloc que m'encantaria molt d'anar-hi, clar, si anem 5 dies, la nostra petjada ecològica sobre aquest desplaçament és molt més gran que si hi anem un mes. És a dir, un dels sistemes que hi hauria per disminuir aquesta petjada ecològica és reduir les distàncies.
Si pensem en reduir les distàncies, podem pensar a nivell de turisme, però també podem pensar a nivell de moltes economies. Ara tenim un sistema energètic basat en llocs on es produeix, llocs on es consumeix, on hi ha molta distància, on hi ha d'haver molt de transport i on al darrere d'això hi ha molt de control. Alemanya ens ha demostrat que hi poden haver sistemes de producció energètica més descentralitzats. Potser tampoc cal rebutjar-los. Jo penso que estem en un moment en què cal treballar més en xarxa, no? Tenim ja unes línies que ens agradaran més o menys, però que hi són i que potser podem aprofitar, però també podem generar formes menys dependents, més autogestionades, més vinculades al lloc en què no hi hagi tant de transport, en què aquestes energies avui en dia que tenim tecnologia per accedir-hi poden ser més properes en el lloc. És a dir, que el tema del transport i el tema de la distància el podem entendre a nivell turístic, però també el podem entendre a nivell de turisme. L'altra cosa també, a nivell de turisme, què ens fa pensar, què pot ser més sostenible, el turisme de Benidorm o un turisme extensiu? Home, un turisme vertical és molt menys consumidor de recursos que no pas un turisme, ara imagineu-vos això, amb bungalows, tota la gent que cap a Benidorm, la quantitat de terreny, de sol, fins i tot el propi urbanisme és molt més... segons quines formes d'urbanisme gasten molta més aigua que segons quines altres formes de turisme. No? Si fem cases aparellades, doncs el propi jardí, la pròpia estructura és molt més, demana més despès. No? Si amb el turisme podem densificar-nos, potser a nivell urbà podem pensar que també la densificació pot ser una forma per solucionar molts problemes. No? Compartir serveis i pensar més en ciutats més complexes, més denses i també més d'aquesta manera menys dependents de recursos. No? Per altra banda, amb el turisme es plantegem coses molt importants com és la capacitat de carga. Quanta gent cap en un determinat lloc. Fins i tot nosaltres ara vam fer una cosa pel Parc Natural de Montsant, que és l'adhesió a la Carta Europea de Turisme Sostenible, i un dels principis és com controlar el nombre de turistes. I avui en dia es troben en coses que abans no passava. Abans al Montsant només hi anava un senyor de la Morera a pasturar unes cabres. I ara hi ha ramats de persones que hi van a córrer dia sí, dia també. I de tant en tant es fan curses de muntanya que es comencen a plantejar si amb aquests espais naturals quina capacitat tenen per assumir doncs, això que ens agrada ara avui en dia tant de fer d'anar a córrer perquè és molt saludable i tot això, no? Doncs limitar el nombre de persones que poden accedir a un lloc doncs, també és una qüestió important. No? Avui en dia, quan jo parlava de que quan era jove hi havia més del doble de gent que vivia, que encara, també hi havia molta més gent vivint al camp i molta menys gent vivint a la ciutat. I ara això s'ha canviat com un mitjó. No? Ara hi ha molta més gent que viu a la ciutat i molta menys gent que viu en el camp. No? La qual cosa estem fent un urbanisme en què la concentració, que podria ser molt bona, però també reclama d'aquesta descentralització de llocs energètics. No? Penso que en el futur potser també hem de posar límits al creixement de les ciutats i apostar per ciutats més mitjanes. I hi ha una cosa que... I permeteu-me aquestes incursions a temes que potser que són més de la nostra matèria. No? Francesco Indovina, un geògraf i urbanista italià, parlava de la ciutat difusa. I quan pensem nosaltres de la ciutat difusa, estem pensant en aquella ciutat... No estem pensant en la ciutat difusa, estem pensant en urbanització difusa. No? Això de que l'urbanització s'escampa per tot arreu, que no és el que ell planteja com a ciutat difusa, sinó que ell planteja com a ciutat difusa en el sentit de que les ciutats s'identifiquen per unes funcions que tenen, unes funcions urbanes, administratives, de serveis... Aleshores, ell el que planteja és que les ciutats el que s'han de difondre són aquest conjunt de serveis, perquè si no, tenim aquesta tendència que tot tendeix cap a les ciutats grans, cap a fer-les més grans. No? Amb la qual cosa això genera problemes de mobilitat ineficient, de moltes cues, de molta pèrdua de temps. En canvi, unes
provoca moviments molt verticals que sempre acaben en el mateix lloc, no? en aquest lloc central. No? La urbanització difusa vol dir també descentralitzar serveis perquè els serveis siguin més propers a la ciutadania i es provoquin també aquests moviments de caràcter circular. No? És a dir que amb això també penso que hi ha aquest element, no? Per una banda la idea aquesta de descentralització, aquesta idea també de concentració, per una banda, i també aquesta idea de que la sostenibilitat va molt lligada a models de caràcter cultural. Quan pensem en aquesta ciutat difusa, també pensem en aquests moviments de gestió difusa. Penso, i ara em sembla que estem en un lloc en què això no només es pot dir en aquest lloc i a tot arreu, afrontar també aquests nous reptes de comunitats que volen agafar les regnes del seu dret no només a decidir sinó a governar-se, és una forma també de contribuir a la sostenibilitat en el futur. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si voleu fer alguna pregunta... Però quina és la teva opinió? Com podríem fer aquí a Cambrils un turisme més sostenible? Què podríem millorar? Quina recomanació ens faries aquí a Cambrils? No sé si coneixes, imagino que sí, no? La realitat una mica d'aquí, o potser és algo comú a tots els municipis de la costa, no ho sé. Bé, abans m'he deixat de parlar d'algunes coses, però jo, per exemple, poder allargar l'estada dels visitants aquí seria una forma de fer un turisme més sostenible. Jo penso que el turisme sostenible també és una forma això que dèiem d'integrar la cultura. La gent quan visita un lloc el que vol és visitar llocs. I Einstein deia que era més difícil trencar un estereotip que un àtom. Aleshores, quan la gent ve aquí i ve amb la idea de que trobaran paella, toros i sevillanes, si nosaltres els donem paella, toros i sevillanes, marxaran contentíssims, perquè diran, veus com tenia raó? Però jo penso que tenim també una certa responsabilitat de ser més radicals amb aquesta proposta d'ensenyar quina és la nostra identitat, la nostra cultura i les nostres tradicions. Perquè quan nosaltres anem a un altre lloc i anem amb l'estereotip, però ens satisfà moltíssim descobrir coses. Marxem amb la idea de reconèixer, però el que més ens satisfà és quan descobrim coses noves. I a vegades amb això també hi tenim una certa responsabilitat de ser més valents amb aquestes actituds, perquè ho agrairien molt. Ens pensem que no i en canvi jo penso que ho agrairien molt. No? L'altra cosa és això que dèiem, allargar l'estada és integrar més aquest entorn. No? Hi ha molts elements a poder fer. Jo penso que hi ha aquest component social de que un turisme sostenible també ha d'atendre en que tot l'entorn turístic ha de ser més sostenible. Això també té a veure amb que el contacte que té el turista no és amb l'amo de l'empresa, sinó que és amb el treballador. I els treballadors turístics són els més mal pagats, són precisament els que estan més en contacte amb la gent i al final les insatisfaccions venen molt per aquí. No? I aquí també hi hauria molt de treball. Amb els hotels, per exemple, et diuen estalvia aigua, estalvia tovalloles, però amb això d'aquí et passen a tu la responsabilitat com a client i en canvi la sostenibilitat hauria de ser una cosa més transversal, no? I atendre també aquest factor ambiental, però acabat també fer el pas cap a les persones. I tindrien una rendibilitat econòmica superior perquè un treballador content sempre acaba rendint molt més que no pas un treballador descontent. Pregunta més? Ah. Doncs moltes gràcies i que tingueu unes molt bones jornades. Bona tarda. Soc el David de l'Assemblea d'aquí de Cambrils i ara us presentarem una xerrada de la Bajoca, que és un grup de consum alimentari d'aquí de Valls, i estan representats pel Rubén i pel Taís. Un momentet que m'he perdut. Bon dia.
Ves per aquí? A veure. Disculpeu, eh? Ho tinc tot apuntat aquí amb la xuleta i m'ha faltat. Ah, bé, el projecte de la Bajoca està format per socis i sòcies que han decidit unir-se per tal de potenciar la relació directa entre el productor i el consumidor. El que volen és intentar produir aliments de proximitat que siguin respectuosos amb el medi ambient i amb l'entorn social. Ho fan amb preus assequibles i al mateix temps justos per a aquests productors. D'aquesta manera, la Bajoca és una eina de consum que es mostra com una alternativa de sobirania alternativa a nivell d'alimentació del nostre país. Així doncs, ara us passaré amb el Taís i amb el Rubén perquè us puguin explicar el seu projecte. Moltes gràcies. Bon dia a totes, moltes gràcies per convidar-nos. La Bajoca, bueno, us farem una intervenció en tres parts. Primer us explicarem per què som un grup de consum, per què vam decidir fer un grup de consum. Després us explicarem com estem organitzats i per finalitzar us explicarem el nostre projecte d'expansió a Camp de Tarragona, perquè la Bajoca va començar a Valls però ara està en quatre municipis de Camp de Tarragona. Llavors, la Bajoca neix perquè hi ha una sèrie de famílies del Casal Popular La Turba, que és l'entitat, diguéssim, que acull la Bajoca, que decideixen organitzar-se per fer un consum aplicant uns criteris, no? I aquests criteris són, doncs, productes ecològics, de proximitat, productes que reforcin a projectes productius del territori, no? Que al mateix temps, doncs, cuiden el territori, etc. Hi ha aquesta reflexió al darrere. I aquesta reflexió entronca també amb la història de les cooperatives, bueno, amb la història del moviment cooperativista de català, que a principis de segle XX va donar com a resultat, doncs, un moviment cooperativista de cooperatives de consum que plegava milers, centenars de milers de persones que es van acabar federant en federacions de segon, tercer grau, i que van acabar, per exemple, tenint fàbriques de productes pròpies, com per exemple de pasta. Tenien fàbriques de pasta, de sabons, de tot. O sigui, era un moviment econòmic potentíssim, totalment suficient, i que, o sigui, d'alguna manera, era una realitat de sobirania alimentària. Val? O sigui, a nosaltres ens agrada molt parlar de sobirania alimentària, perquè és una paraula, doncs, que es pot aplicar a molts, no, aspectes, com sabeu, i aquest en seria un. Val? Llavors, penseu fins i tot que el moviment cooperativista era tan potent, o sigui, era tan transversal en la societat de les persones, el moviment de cooperatives de consum, que eren, per exemple, les cooperatives de consum eren les que sustentaven les vagues generals a l'època. O sigui, quan hi havia una vaga general, o sigui, podien fer vagues generals de molts dies, no?, com les que hi va haver, per exemple, la de la Canadenca, etc., perquè simplement, com que tenien uns estocs molt grans, doncs els ficaven al servei dels vaguistes i dels sindicats, i així podien sustentar vagues bé durant tot el període de vagues de principis de segle XX que coneixem. Val? O sigui, les cooperatives de consum van tindre un rol ja no només d'organització social, sinó un rol polític molt important. Eren la rereguarda de moltes revolucions a l'època. Llavors, nosaltres entenem que entronquem amb tot això, no? No, per tant, aquí al darrere del nostre projecte no hi ha només una voluntat de salut, no? que és el que podríem relacionar amb consumir productes ecològics, és la salut, val? Però no només hi ha aquesta voluntat, sinó que hi ha també tota aquesta voluntat política. Penseu que, o sigui, tot això és actualitzat el dia d'avui, doncs què vol dir? No? Doncs vol dir que, per exemple, nosaltres creiem que organitzar-se en grups de consum i en cooperatives de consum, no? I per tant, amb un objectiu de sobirania alimentària, vol dir intentar crear una alternativa diferent a com s'organitza actualment el consum i la distribució alimentària, que està controlada en més del 90% pels grans grups distribuïdors, no? Per les cadenes alimentàries, etc.
elles controlen absolutament tot el mercat, elles marquen el preu als productors, de fet elles són la causa, aquestes grans distribuïdores són la causa de la mort de la pagesia, val? Són qui s'ha encarregat la pagesia perquè elles negocien el preu, elles acaben treballant només, única i exclusivament en grans terratinents, amb empreses capitalistes del sector agrari, vull dir, ja no estem parlant de pagesia, sinó que són grans terratinents de terres que van a... Perdó, que se m'ha disparat l'alarma i l'estigui sentint. Elles provoquen això, no? Aquestes grans empreses acaben collant els productors, els acaben arruïnant perquè al final tot va a preu. La repercussió de tot això és que es carreguen la pagesia aquí i ara se l'estan carregant a la resta del món, no? Perquè se'n van a buscar els productes cada cop més lluny, acaben collant els pagesos de la resta del món, no? Que s'acaben arruïnant. I això es reprodueixen amb l'alimentació i amb absolutament qualsevol altre producte. Això és el que fan les grans superfícies que actualment controlen l'alimentació i la venda de productes en general. Per tant, els grups de consum, les cooperatives de consum i no només això, sinó també els colmados de barri i les botigues de barri, són l'alternativa a tota aquesta dominació que seria com el contrari a la sobirania alimentària, val? Que és del que estem parlant. Però això seria una miqueta l'introducció de per què doncs, decidim sumar-nos al moviment aquest dels grups de consum i les cooperatives de consum. Bueno, no només això, no? Evidentment doncs, algú decideix organitzar amb grups i cooperatives de consum doncs, perquè també vol incidir directament en els productes que es venen, no? Nosaltres doncs, escollim quins productes comprem, els hi fiquem preu, negociem directament amb els productors, no sé, doncs, tenim debats, decidim doncs, no comprar quinoa perquè la quinoa ve de l'altre punt del món i actualment està provocant una crisi alimentària doncs, en certs països d'Amèrica Llatina, no? I ara doncs, tornem a incorporar la quinoa perquè ja es cultiva a Andalusia. Bueno, un grup de consum, una cooperativa de consum té tota aquesta sèrie de debats, val? Que al final doncs, el que fan és anar directament a l'organització de la producció i de la distribució dels productes alimentaris. Però ara Rubén us explicarà com ens organitzem. Bon dia i gràcies per venir. A veure, com funcionem nosaltres com a grup de consum? Primerament tenim una... Això que dit és el debat de productes. Tots els productes que tenim estan escollides per una comissió de selecció. Que el que fem és passar el filtre amb dos criteris. Una, proximitat i l'altra, ecològic. Si són les dues, perfecte. I si és una, normalment valorem si el projecte el que fa és que la pagesia del nostre entorn es quedi, tingui un projecte de quedar-se i utilitzar la terra. És a dir, que sigui un projecte a llarg termini, aleshores aquest producte que seria un producte de confiança entraria a la nostra estoc de productes. Tot això passa a una pàgina d'internet que és on fem la compra, normalment fem la compra el cada setmana fins al dilluns i recollim la nostra cistella el dijous. No és una cistella a l'ús del que fan les cooperatives de consum, que normalment és una cistella tancada amb productes, sinó nosaltres comprem, fem la compra allà. En poden comprar encians, poden comprar paper del vàter, per exemple, que tenim ara, tenim de raspall de dents, una cosa que per exemple és un debat que ha entrat ara últimament, que és el del plàstic, és a dir, també tenim totes aquestes coses, begudes vegetals, carn de les carnisseries del barri, vi dels productors del voltant, totes aquestes coses que és com un supermercat online. És a dir, nosaltres tenim tota una selecció de productes que podem fer la compra d'una casa, d'una família, sense cap problema allà. Allí tenim una persona, que és una persona alliberada, és a dir, perquè la nostra intenció també és generar llocs de treball que siguin dignes, és a dir, no sols està la part de voluntariat, que podem fer per exemple les comissions, però la nostra intenció també és crear llocs de treball, és a dir, no, que sigui una economia circular i solidària del territori. Aleshores, no intentem que no sigui ser consumidor o consumidora sols, sinó que tingui responsabilitat en el que compres. Saber que allò que tens en casa, en la nevera, que tens a la cistella, ve del teu entorn, que et dones feina,
tu dones feina al teu veïnat, és a dir, als comerços del barri, a la pagesia del Camp de Tarragona, o amb gent que està fent coses diferents, és a dir, que tenen la sobirania, tenim la sobirania alimentària. Que al final la nostra proposta és l'acte polític més important que fem tots els dies és comprar. I el fem moltes vegades al dia, aquest acte. Decidir a on comprem, a qui comprem i com comprem és un acte que fem moltes vegades a la setmana i que això és el que genera que el nostre entorn sigui habitable i tingui vida. I la base de la nostra política és aquesta. I ara, bueno, ens explicarà el nostre projecte d'expansió de cara al Camp de Tarragona, que va començar fa 6 anys al camp, i ara ja tenim 4 poblacions. Va, doncs, bueno, arriba un moment que la Bajoca és un projecte local, no? La Bajoca vol professionalitzar-se, vol augmentar el seu impacte, no? Creiem que només amb el que arribem a Valls doncs no en tenim prou, i llavors el que fa la Bajoca és proposar a la resta de casals independentistes del Camp de Tarragona que creïn també grups de consum, val? Sabem que crear un grup de consum, una cooperativa de consum és difícil, no? Perquè hi ha molta feina de buscar els productors, etc. Però com que des de la Bajoca això ja ho tenim fet, doncs posem a disposició de la resta de casals del Camp de Tarragona, i qui diu casal vol dir doncs associació, vull dir, podria per exemple una associació de veïns, amb un local o qualsevol, no? Entitat, doncs, podria també sumar-se a la Bajoca, no? Llavors, oferim aquesta eina i ara també perquè és que necessitem créixer en volum, no? De vendes per poder generar llocs de treball, també perquè els productors, no? Amb els que treballem, doncs, també necessiten créixer, no? Evidentment, doncs, si és, normalment són productors familiars, no? Que, doncs, bueno, que... estem parlant de petits productors, vull dir, no estem parlant de grans empreses que també n'hi ha, no? Perquè hi ha productes que no només els poden proveir petits productors, però l'idea és generar llocs de treball de qualitat al territori, per tant doncs decidim créixer, i aquest creixement el fem suportar, no? Amb l'ajuda d'aquestes altres entitats, que en aquest cas són casals, que ells acullen la Bajoca, recepcionen, no? Per exemple, doncs, ara mateix la Bajoca té grups de consum a Valls, que és l'origen, no? al casal Sageta de Foc de Tarragona, al casal La Mina de la Canonja i al casal El Rebotim de Vilaseca. Val? Això què vol dir? Doncs que cada dijous hi ha una furgoneta que surt de Valls i va per aquests casals a deixar les comandes. Val? Llavors d'aquesta manera hem aconseguit doncs augmentar el volum de vendes, hem aconseguit augmentar el volum de negoci dels proveïdors locals, i aquest model, que és com molt fàcil perquè ja està tot fet, hi ha una botiga online que tu compres i pagues amb targeta doncs, a través de la botiga online i simplement vas a recollir la comanda i ja està, doncs aquest model, com que és fàcil, doncs es pot reproduir. Bueno, i ara mateix doncs, estem també en aquest procés d'expansió, podem créixer encara una miqueta més, el sistema dona per créixer una miqueta més, i també per això hem vingut a Cambrils, no?, per explicar el projecte. Segurament més endavant anirem també al Morell perquè també s'hi han interessats, però era important també dir, no?, comentar que localment hi ha moltes alternatives. Per exemple, aquí a Cambrils hi ha l'Univers Bio, que és una botiga de productes ecològics que també ven, que a part de vendre productes ecològics, doncs ja suposo que molts també són de proximitat o de productors locals o del Camp de Tarragona. A Reus, per exemple, hi ha el Brot, que és la primera cooperativa de consum agroecològic que va existir a l'estat espanyol, té ja, no sé si té 30 o 40 anys, no me'n recordo, però són pioners i estan aquí apostant, estan a Reus. I amb això volem dir que hi ha moltes altres alternatives. Nosaltres representem un model, val?, que és replicable, però és important també doncs, això, no? Donar suport a alternatives locals com puguin ser la de l'Univers Bio, per exemple. Llavors, aquest model nostre és prou flexible com per permetre
que s'incorporin productors de locals, no? Per exemple, diem, doncs ara mateix a la Bajoca el pa és d'un forn de Valls que està al barri antic, no? Que era un forn petit, que amb prou feines s'aguantava, li vam anar a proposar que ens fes pa ecològic, llavors ens va començar a fer pa i ara fa una barbaritat de productes, o sigui, tota la gamma de productes que fa ell al seu forn els fa ecològics, no? I evidentment ara ja no només ven a la Bajoca, sinó que tota la gent de l'Alcamp que vol doncs, tots aquests productes ecològics li va comprar amb ell, no? I aquest negoci s'ha revitalitzat molt, no? Clar, nosaltres entenem que el grau de transformació, no? El projecte té un grau de transformació en tant que és capaç de canviar el xip amb els productors, no? I de generar mercat de consum agroecològic, i que això no només ha de passar a Valls, sinó que ha de passar a tots els municipis, no? Per tant, el sistema de la Bajoca que permet, doncs, que quan a Tarragona, a la Canonja o a Vilaseca trobin, doncs, un productor de pa local que els vulgui fer els productes ecològics, doncs el pa no vindrà de Valls, sinó que vindrà d'allà del costat del seu local, no? O, per exemple, doncs, a Tarragona hi ha la cervesa artesana Kese, no? que nosaltres no consumíem, però que a la Bajoca de Valls no consumia perquè té cervesa artesana de Montferri, però bueno, com que vam proposar integrar aquest producte i és un producte, doncs, que no és fresc, no? Que es pot emmagatzemar i això, doncs aquest producte s'ha integrat dintre de tot el sistema i es ven per tots els nuclis, no? O sigui que permet també que hi hagin productors locals, no? O productes locals que també passin a vendre dintre d'aquesta xarxa. Bueno, i fins aquí una miqueta, crec, la nostra exposició. Queden uns minuts encara, perquè havíem dit que durés mitja hora, que podeu fer preguntes si voleu o podeu vindre cap aquí a parlar-ne. O... Hola, gràcies per la xerrada i enhorabona per l'èxit que esteu tenint. Hem d'entendre que aquí podeu distribuir a través del Casal Popular del Polvorí? I com hem de fer això per tirar-ho endavant? Clar, nosaltres, el nostre projecte d'expansió, o sigui, de forma natural, com que la Bajoc és una iniciativa del Casal Popular La Turba, que és el Casal Independentista de Valls, per naturalesa La Turba ho va oferir a la resta de casals independentistes, no? Però, i per tant, lo normal seria, no, que si algú acollís aquest projecte aquí a Cambrils fos, doncs, el Polvorí, no? Però també hem parlat algunes vegades de que la Bajoca hauria de poder acollir-la qualsevol entitat, no, que volgués fer un grup de consum, que volgués fer sumar-se, diguéssim, amb aquest tipus de consum. Val? El que passa també és que, o sigui, ara mateix estem de provatures, diguéssim, i hem d'acabar de trobar el model perfecte, i això us ho dic perquè ara mateix encara no sabem fins a quin punt és viable acabar repartint a moltes entitats, no? O sigui, evidentment, o sigui, en un mateix poble, doncs, és difícil anar a més d'un lloc, no? Perquè ve una furgonet, lo lògic és que arriba a la furgonet i ho descarrega en un lloc i punto, no? Però estem encara calculant a veure quin és el punt d'equilibri que hauria de tindre cada, no, cada municipi com per poder-hi arribar, val? Però sí, entenc que el normal seria, doncs, que ho acollís el Polvorí, però no només, vull dir, pot ser que en algun municipi, no, hi pugui haver una altra entitat que vulgui fer-ho, i si hi ha la suficientment massa crítica per fer-ho, doncs es pugui fer. Una cosa que m'he deixat és que o sigui, tots els grups de consum o cooperatives de consum són, diguéssim, projectes associatius. No són projectes empresarials només, sinó que és un projecte associatiu, vol dir que hi ha socis, no? Per tant, en la Bajoca, per poder consumir a la Bajoca, tu t'has de fer soci, no? de l'entitat que acull la Bajoca en el seu poble, no? Això també es va fer així perquè pensàvem que era una manera de reforçar projectes locals, no? Que dèiem, doncs això al final el que ha provocat és que la Bajoca ha portat socis al Casal de Valls, al Casal de Tarragona, etc. Moltes gràcies. En breus moments farem la xerrada sobre la recicleria digital per part del Pere Vidal. El ponent el tenim preparat, us demanem
Sisplau, que comenceu a les cadires a seure, hi ha poca ombra, agafeu una mica de beguda al bar i veniu a les cadires, que farem la xerrada en pocs minuts. Gràcies. Ja te dono jo, Jaume, vine, vine. Te dono jo a les 12, te dono jo per a les 11. Vine, carina. Com era la de les 11? Sembla que ja tens la mesa. Mira. Estem aquí ensabonats. Fa molt de sol, però. Estem aquí ensabonats. Jo he anat a pensar que no ho volia cap aquí. Estem aquí ensabonats. Una tercera xerrada. Aquesta serà sobre reciclaria digital. Us parlarà una persona que té un projecte bastant interessant. Ara us ho passaré, però en tot cas deixava fer una mica de falques. Tenim magdalenes de Mont-ral. Tot el que poseu són donatius. Tenim també un menú diari, un menú de fira especial aquí al restaurant perquè pugueu dinar. I després també hem d'agrair tota l'organització, la gent de l'ANC i del CDR que ens han ajudat a organitzar això. I també la gent del Polorí, que són els que s'encarreguen del bar. I ara anem a fer la xerrada, la presenta el David. Hola, bon dia. Avui, ara us presentarem el projecte d'en Pere Vidal, que es diu la Reciclaria Digital. En Pere és un activista, permacultor, i és impulsor d'aquest projecte. I avui ens presentarà el que és una eina tecnològica que permet posar en contacte diferents persones per tal de compartir recursos i lluitar contra el malbaratament. D'aquesta manera, si un usuari no necessita un producte que ja no l'utilitza, el pot regalar o bé el pot intercanviar per algun altre producte o servei, i d'aquesta manera es contribueix a gestionar millor els recursos que tenim cadascú a casa seva, reduint les deixalles i fomentant el reaprofitament dels objectes. Val? Llavors, ara us passaré amb en Pere. Demano un fort aplaudiment, si us plau. Bon dia, moltes gràcies per venir a la xerrada. Miraré de fer 5 cèntims sobre el tema del que és l'intercanvi, del tema monedes, perquè al cap i a la fi és la manera que ens relacionem amb les altres persones, ja sigui amb els recursos que tenim, les habilitats, els serveis, tot això, doncs s'estableix una relació entre les persones. I el projecte de la reciclaria digital no és altra cosa que, bueno, he juntat diferents àmbits en els que estava, i experiències que tenia també de monedes socials, mercats d'intercanvi i també dinamització i creacions de comunitat. El meu rerefons, o sigui, vaig estudiar enginyeria informàtica, però ja fa 20 anys doncs vaig fer un canvi vital per anar a viure a una finca, cultivar els meus enciams, i la meva situació personal era, estic treballant per empreses, doncs les que tenim aquí al Camp de Tarragona, doncs Dow Chemical, Repsol, bueno, feia d'informàtic, feia formació als departaments d'informàtica, no? Venia del món de l'escoltisme, l'educació en valors, i la meva situació va ser, he tingut tota aquesta educació en valors de respecte al planeta, respecte a les persones, de cuidar-nos i tot això, i acabo treballant per unes empreses que considero que són les que estan destrossant el planeta, i l'últim ja va ser la nuclear, on vaig dir, val, fins aquí he arribat. I llavors em vaig retirar com a informàtic fa 20 anys, vaig exercir dos suficients per veure una mica el percal a nivell laboral, i m'has dedicat més a viure a una masia, doncs mirant de viure més sostenible, cultivant la meva verdura i implicant-me en diferents moviments de voluntariat, cultura de pau i també de sostenibilitat. Explico això per una mica al rerefons, el qual ara últimament, en els últims 10 anys, he anat activant la part informàtica, però més a nivell d'activisme i a nivell d'intentar crear eines i fer coses que realment suposin una alternativa o un canvi al model
el qual no, el que no comparteixo, que era aquell de d'alquímica, petroquímica i nuclear. I també se sent des d'aquí? Ho sentiu, no? Perdona, no he fet una cosa inicial. Ho sentiu des de darrere? Sí, però la nuclear portem 30 anys evitant llançar CO2 a l'atmosfera, cosa que fa 15 anys que hi ha ventiladors. No se sent, si vol, mira, si vols podem fer una intervenció petita, podem tenir petites intervencions i obrir debat al final també, però aquesta intervenció, si la vols dir, que no et sento des d'aquí. Jo tinc micro, tu no en tens. No posis el nuclear al sac dels que contaminem el planeta, perquè és al revés. Portem 30 anys evitant llançar un munt de CO2 a l'atmosfera. Som els primers contribuïdors a que no hi hagi canvi climàtic, tio. Obriríem un debat sobre qui considera que les nuclears són positives i qui considera que són negatives. Jo estic més per reduir el consum en comptes de seguir produint molta energia i tenir totes les llums obertes a la nit, més tirant cap a l'eficiència, però bueno, això és a nivell personal. Jo personalment opino que les nuclears generen uns residus que tarden segles, bueno, cadascú pot opinar. El CO2, també estic en contra del CO2, però bueno, podem obrir temes diferents. Per mi, personalment, cadascú té la seva opinió, considero que les nuclears són part del problema, no de la solució. D'altra gent pot pensar que és el futur, vem les nuclears. Igualment, podem pensar que el cotxe elèctric també és part de la solució. Jo personalment ho veig com a part del problema, perquè canviarem cotxes que contaminen CO2 per cotxes que contaminen bateries o que contaminen que l'energia que està utilitzant aquell cotxe, si no es produeix de manera neta, també estem en un problema semblant. Llavors potser hem d'anar més en bicicleta i no tant que si és cotxe elèctric o cotxe de gasolina. Igualment, no em vull anar per les rames, podem anar una miqueta i sense anar-nos en molt. No? El que explicava era el tema de les eines informàtiques dels últims 10 anys, que he estat activant a nivell personal els meus coneixements d'informàtic per mirar de crear eines i a recolzar diferents moviments, ja sigui la xarxa de llavors, diferents moviments de transició, de sostenibilitat, i en el tema del que parlem avui, de recicleria digital, ve una mica del que he portat fent molts anys, que és allò de mirar de no només reduir les deixalles, de no generar tants residus, sinó el que seria mirar de reaprofitar coses que serien un residu per mirar de donar una altra utilitat. Això, si us parlo des del nivell de permacultura, que és agricultura sostenible, es veu com el tema de residus és un concepte humà, perquè en la natura no es generen residus, i si volguéssim definir el que és la brossa o residu, són creacions humanes en les quals generem una cosa que no només no pot continuar un cicle, sinó que genera un problema al següent pas. Llavors, dins d'aquesta visió de lo que és un residu o una brossa, si nosaltres li donem una utilitat a una cosa que seria un residu o seria una brossa on iria llançat, al donar-li una utilitat transformem un problema en una solució, perquè transformem un residu, el transformem en un recurs i comencem a utilitzar-lo. Exemple, si la madera, el plàstic el compactem i en fem una tarima, doncs en comptes de generar més plàstic per fer-ho aquesta taula, doncs estic transformant una brossa en un altre material que es torna a utilitzar. Etcètera, etcètera. Qualsevol cosa que penseu que llenço la brossa, dius, eps, si reaprofito aquests palets o aquestes fustes i em faig una taula, doncs no només això que anava a generar un residu no és només, dius, la fusta no contenia, bueno, s'ha de recollir, s'ha de transportar, s'ha de gestionar, el transport també genera CO2 en el transport, o sigui, hem de veure en tot el seu global cada cosa quin impacte té. I no és només l'impacte que veiem, sinó que és des de l'inici des que es crea fins que al final acaba tancant el seu cicle. Llavors, per això, una cosa que podem pensar que no té un impacte, doncs si mirem tot el global veiem que algo d'impacte té. Si nosaltres agafem això que tindria un impacte en quant a transport i acabo fent-me una taula a casa o un sofà amb uns palets que hi havia al carrer o que algú m'ha donat, doncs és no només que aquells palets no han fet tota aquesta part del procés de gestió que ja generaria un CO2, sinó que jo he deixat d'anar a comprar un altre producte que en la seva generació també generaria una contaminació i aquell producte potser no està fet de tal manera que no contamini tant, que potser agafem i és aglomerat o també té plàstic i em faig el meu sofà amb palets. S'entén la idea una mica. O sigui, ens comencem a fer més responsables dels objectes, des de la seva creació, d'on ve, quin impacte té i també l'impacte que té després. Dins d'això, la creació de la recicleria digital ve en el reaprofitament d'aquelles coses que no ens serveixen i que algú pot utilitzar. Fins ara el que es fa és que, bueno, ho llenço, ho tiro por ahí o li faig córrer la veu,
jo en aquesta visió de mirada no generar residus també vaig començar a responsabilitzar de residus, és a dir, fer construccions en pneumàtics, aprofitar si algú et dona material que ja no utilitza, ordenadors vells, doncs mirar, els miro de reparar, els dono a una escola perquè els tornin a fer servir, perquè no és només que els segueixen aprofitant, sinó que ja no en compren uns altres, o sigui, és aquest concepte del que ha partit sempre a l'hora de generar els recursos, de gestionar els recursos, perdó. Llavors, dins d'això em trobava que hi havia una tendència molt a la gent, si els agafes el que van a tirar, en certa manera també els hi treus a la càrrega aquella de pensar, ostres, estic tirant però encara es podria utilitzar. O sigui, és que l'ordenador aquest encara funciona però em sap greu tirar-lo. Llavors, i a base d'agafar coses que la gent li sap greu tirar, va arribar un punt que tenia la masia col·lapsada de trastos i llavors tenia sofàs, taules, cadires, electrodomèstics, mil coses, més que després també vaig aprendre a fer de manetes, a reparar coses. Després vaig veure un documental, potser l'haureu vist, el de Comprar, tirar, comprar, en el qual em va obrir els ulls a veure que moltes coses no és que se m'hagin trencat, sinó que estan dissenyades perquè se'n trenquin, en la qual cosa la torradora de pa pues, havia guardat com a 10-15 torradores, llavors en reparava una amb la peça aquella que encara no s'ha trencat. I vaig haver de canviar el concepte de que no és que reparo aquesta amb la peça aquesta que encara funciona, sinó que totes elles de bon inici estan pensades perquè es trenquin i simplement li allargo l'agonia aquella i tinc una peça que en més de durar 10.000 vegades en durarà 5.000 perquè encara no s'ha trencat, però quan la torni a muntar s'acabarà trencant. I ens hem de tornar, em vaig donar compte que havia de tornar a l'inici i potser he de torrar pa amb l'estufa de llenya o amb l'estufa que tinc li faig una graella, allà torro pa i ja no es trenca la torradora. Llavors, és aquest canvi de concepte que porta també a començar a gestionar les coses de manera diferent i d'aquí, d'aquest assumir tots aquests recursos i mirar de col·locar-los i d'aquesta saturació, vaig pensar, ostres, potser seria millor si en comptes de que a mi em donin un sofà, que a mi em sap greu, jo no el necessito, em diuen, però tu és que el tiraré, si no el vens a buscar anirà trinxat i tal. Doncs vaig pensar, ostres, jo em faig tot aquest càrrec de consciència, no només de les coses meves, sinó de les altres. Dic, seria molt més eficient si trobés la persona que ho vol i directament s'entenen ells dos i jo ja no hi entro, jo ja no he d'agafar el sofà. En aquest sentit jo ja donava veus, però em vaig trobar en el punt d'intentar trobar una manera més eficient i millor de que corri la veu entre les persones per mirar de reaprofitar aquestes coses. Perquè al cap i la fi és una cosa bastant comú en tothom, amb el tema de llançar les coses, a la mínima que tens una mica de consciència et sap greu llançar una cosa que encara funciona. Vam fer, recordo el projecte, farà uns 10 anys a la Masia, un espai de roba gratuïta. I van dir, mira, farem una habitació on tothom pot portar roba i pot agafar la roba que vulgui, i així es reaprofita la roba. La situació, paradoxalment, no va ser que la gent a que ve, pues, vingui, aprofito la roba, sinó, mira, tinc un munt de roba que em sap greu, que no la faig servir, te la dono perquè em vull comprar més roba. Ens trobàvem amb una saturació de gent que ens dona coses perquè vull seguir comprant, en la qual tampoc solucionem molt si el que fem és, encara estem en el xip de que vull tot allò nou i tot allò que em venen, i no fem aquest canvi de xip de aprofito més les coses, i el fet de crear xarxes que són d'aprofitament, simplement si són per netejar la consciència de la gent que està tirant molt, potser el canvi ha de ser més d'arrel de no consumir tant i de fer durar les coses. Llavors, dins d'això, el punt de la recicleria digital és una plataforma aprofitant les xarxes socials. Suposo que tots coneixeu el WhatsApp. El WhatsApp és una manera d'enviar missatges i pots crear grups i pots entre diversos, doncs dialogar entre diversos, és una manera de comunicar-se. I el que permet el WhatsApp és que podem fer un grup i entre allà podem parlar tots. Però és una tecnologia, hi ha molts diferents maneres de comunicar, hi ha el que són en internet, hi ha els fòrums, hi ha el correu electrònic, tenim a l'Skype, hi ha moltes maneres de comunicar, cadascuna té les coses i té el seu potencial, té coses positives i d'altres negatives. En el cas del WhatsApp, si anem a crear un lloc on puguem intercanviar objectes, el que passa és que quan jo publico un missatge, si som 200 persones al grup, rep tothom, 200 persones, aquell missatge que potser no va adreçat a tothom. Llavors potser no és la manera més eficient de crear un grup a l'hora d'intercanviar, regalar o fer demandes. Vaig participar durant un temps d'un grup de WhatsApp que era precisament per això, per regalar, intercanviar i fer demandes, i vaig veure el funcionament,
i d'aquí va ser una mica la inspiració per crear la recicleria digital. Dins del funcionament, que era simplement un grup en el qual ha estat barrejat, que regalo, intercanvi, ho necessito, ah, mira, jo tinc això, ah, digue-m'ho per privat, ah, mira, això ja està adjudicat, vaig mirar de buscar una manera més eficient de fer-ho i simplement va ser, vaig trobar, després de provar el Signal, provar diferents programes semblant al WhatsApp, vaig trobar que el Telegram permetia, a nivell tecnològic, un funcionament més eficient a l'hora de funcionar amb aquests grups de missatgeria. Us explico els problemes que té WhatsApp a l'hora de si fem un grup. Ara parteixo d'aquesta idea, creem un grup ara els que som aquí i ens comencem entre nosaltres a enviar missatges quan jo tinc una cosa que no necessito per si algú la vol, que seria aquest el funcionament i la idea de partida és prou bona. El problema que tenim és, quan anem convidant a persones, quan arribem al WhatsApp a 256 no es deixa afegir ningú més. WhatsApp té un límit de 256 usuaris com a màxim. Llavors ens passa, que, i de fet ens va passar, el grup que vam engegar per WhatsApp a l'Alt Camp, em vaig engegar un de regal o intercanvi de mano, i en un dia es va omplir fins als 256. Perquè ja tenim una xarxa de gent que està involucrada en els diferents moviments i diferents activitats que fem, i llavors el fer córrer la veu va ser molt ràpid, es va omplir, i allò era un punt de val, hem de buscar una altra eina perquè això no funciona. A l'hora de buscar un programari, alguna plataforma que ens permetés ser més gent, en aquest cas, el que funcionava era Telegram. Telegram, els límits són d'uns quants milers de persones i si es fa un supergrup poden ser 100.000 persones. Llavors el tema era, si aquí som més de 500 o 1.000 persones, si la gent comença a publicar tothom alhora, això s'enfonsa. Si hem de buscar una manera que sigui més eficient i més organitzat. I d'aquí el que vaig fer va ser agafar el concepte, hi ha unes dinàmiques que s'utilitzen molt en els col·lectius i en assemblees que es diu el Cafè del Món. No sé si us sona, algú ha sentit a parlar del Cafè del Món. És molt senzill, quan tenim un grup, fem una trobada, aquí imagineu que aquí haguessin vingut 500 persones, hagués sigut el gran triomf aquí del consum responsable. I volem debatre diferents temes. Com organitzem? Doncs hi ha una dinàmica molt fàcil per poder treballar amb grups petits i després compartir amb tothom. I es diu el Cafè del Món. El Cafè del Món és, fem taules temàtiques de cada cosa, i hi ha una persona responsable allà amb un paper on va apuntant les idees de tothom qui passa i tothom té llibertat d'anar a la taula que vulgui. I llavors aquella persona que fa és recollir en aquella taula, doncs si aquesta taula parlem sobre telefonia, doncs tothom que passi, que vulgui aportar idees, que vulgui fer preguntes, anem apuntant aquí i acabem amb totes les idees dels 500 que han vingut, tot i que els 500 no estiguin en aquesta taula, tothom ha tingut l'oportunitat de passar per aquí, deixar el seu missatge i llegir els missatges dels altres. I la persona que hi ha allà també pot compartir amb els que venen, que arriben més tard, que ha parlat la gent d'abans. Llavors tenim una manera molt fàcil de dinamitzar grups grans amb petits grups de treball i donant aquesta llibertat de la gent d'entrar i sortir quan vulgui als diferents espais. Doncs agafant aquesta idea del Cafè del Món i aplicant-la als grups, al Telegram, que és un programari de missatgeria, doncs el que vam fer va ser, vaig dissenyar grups temàtics, que era un grup de regals només, un grup d'intercanvis, un grup de demandes, un grup de benvinguda per quan arriba la gent perquè saludi. També hi havia un problema de molta gent començar a enviar emoticonos de molt bé que m'ha anat, ah sí, jo també, tot això. Vaig pensar una idea d'una paraula que pogués definir el ei, si us plau, no envieu missatges d'aquests de bravo, perfecte i em sembla bé, perquè quan som 3 o 4 no passa res, quan som 500 sí, perquè 500 així amb el dit a dalt és 800 missatges que rebem de 1.000 històries i és molt poc eficient. I llavors vaig començar amb el concepte del silenci digital. I el silenci digital és simplement ni emoticones, ni jo també, ni em sembla bé. És el mínim indispensable, és regalo això, pues regalo això i la foto. Demano tal cosa, demano això i tal foto. I l'avantatge que té el Telegram, que és molt útil, és que quan una persona entra a una sala, a un chat, pot veure els missatges anteriors, que això al WhatsApp no passa. En el WhatsApp, tu quan entres en un grup, et conviden a un grup, entres i no veus res. Llavors no saps què ha passat abans. L'avantatge també que ofereix el Telegram és que quan entro veig els missatges anteriors, però llavors a l'hora d'enviar missatges privats, això vol dir que quan veig un missatge que ha publicat una persona, faig un clic i contacto només amb aquella persona, jo puc entrar en una sala, publicar un missatge, un anunci, sortir-ne, i tothom que està allà, sigui quan sigui, entra, veu que el missatge em pot sempre enviar un missatge i contactar. En el qual vaig intentar canviar el concepte de sala de chat
per taulell d'anuncis. És un taulell d'anuncis, tu entres, deixes el teu pòstit, el teu missatge, regalo un sofà o necessito cadires, si algun té que me'n doni. El deixo allà i me'n vaig. Llavors tothom va passant i va entrant i sortint sense gols, vulgui estar actiu veient els missatges o no veient-los. Llavors el funcionament d'aquest doncs va començar aquí al Camp de Tarragona. A nivell de territorial vaig veure que hi havia un problema, que és que a l'hora de mirar de crear grups, vaig crear grups comarcals, vaig crear un de l'Alt Camp, un del Baix Camp, un de la Conca de Barberà i l'altre del Tarragonès, i em vaig trobar que molta gent s'apuntava a tots, perquè tots volien saber quan algú regala alguna cosa i tal. Llavors vaig dir, val, l'àmbit comarcal no serveix. Hauríem de buscar un àmbit en el qual tu estàs disposat a desplaçar-te si hi ha alguna cosa que t'interessa. I vaig pensar, mira, provincial, jo anar a Amposta o anar a Vinarol, bueno, cap a baix, a Sant Carles de la Ràpita, difícilment hi aniré si he d'anar a buscar una cadira. Llavors vaig buscar entre el comarcal i el provincial, vaig veure que hi havia la divisió de les vegueries. I es vaig agafar i vaig dir, mira, farem una vegueria del Camp de Tarragona, doncs fer un grup d'intercanvi, de regal, d'això, de la recicleria digital, un grup d'aquests que podem regalar coses, demanar a tothom o oferir també a intercanvi, a nivell territorial. Perquè és l'àmbit en el qual podem desplaçar-nos i és el més lògic, que si surt una cosa a Girona difícilment hi anirem. I si a l'hora de pensar en l'eficiència en quant a missatges, el problema pot ser que si hi ha molts missatges a Girona, doncs ens aturem i al final no puguem triar quins són els més propers, que al final el tema proximitat és prou important a l'hora d'aquests tractes, no? També una mica la voluntat a darrere la recicleria digital, quan vaig crear el sistema de funcionament, també era una mica el fomentar la part social, la part de comunitat. És a dir, en el tema de les xarxes d'intercanvi, de moneda social, tot això, hi ha una part important, que és el fet de que no és només que jo això s'aprofiti, sinó a qui li dono i per què serveix. No és el mateix que agafem i li donem a una persona que està acaparant tot el que regala tothom per anar al cash converter, després fa els seus diners i diu, potser això no trobo lícit, jo prefereixo que si tinc aquesta taula que no faig servir o aquest ordenador, doncs una persona que realment ho necessita i que a més m'explica per què ho vol i tot, doncs segurament em sentiré diferent de si és una persona que veig que està abusant del sistema. Llavors era pensar, va, com ho fem de manera que les persones, doncs, hi hagi més comunicació entre elles. Doncs, convidant les persones, quan algú et regala alguna cosa, doncs mira d'estar agraït, a l'hora de la comunicació, doncs de ficar unes normes de funcionament, que són les que van ficar els grups de la recicleria digital, de manera que fomentés una mica aquest agraïment de que quan algú et dona alguna cosa, doncs estàs agraït que te la dona, i no necessàriament perquè sigui gratis vol dir que no li pots donar, doncs, un pastís que has fet a casa o convidar-lo a un sopar. O sigui, totes les coses una mica enfocades a crear comunitat és a que la gent es recolzi. Una mica el funcionament de la recicleria digital està pensada per que hi hagi més contacte humà, tot i que partint d'una plataforma digital. Arrel d'aquí, aquí al Camp de Tarragona, hi ha uns 300 usuaris que estan utilitzant la recicleria digital. Les sales, com us deia, això del Cafè del Món, les sales que hi ha al funcionament és el grup de benvinguda, un grup de regal, un grup d'intercanvi, un grup de demandes, un grup de voluntariat per si calia que hi hagués gent que ajudés al propi a respondre missatges o funcionament de la recicleria, però no ha anat calent. I després hi ha un grup d'esdeveniments que també serveix per convocatòries. Quan hi ha convocatòries de concerts, de tallers, serveix com una agenda cultural per enterar-se de coses que passen. I això és com una funcionalitat més afegida, que funciona molt bé perquè entre tota la gent que està al grup, doncs es van compartint, i a més el que deia, com una cartellera o taulell d'anuncis, funciona molt bé perquè és un espai on el que quan entrem a aquella sala el que ens trobem són un munt de cartells. No ens trobem la discussió de, hi aniràs tu, jo hi vaig, perquè es fomenta que tot això es faci per privat. Partint d'aquestes sales, vaig crear l'estructura per diferents vegueries, a Barcelona, al Penedès i no sé si era també on hi havia més, a Múrcia també i a Alacant, perquè gent de diferents espais, de diferents zones també d'altres províncies en comunitats autònomes de l'estat espanyol van demanar per aquí hi ha algú que ho faci. Vaig anar creant grups de benvinguda perquè es anés agrupant la gent. Per quan hi hagués un grup prou gran, clar, si som 50, 40, 50 encara no funciona, però a partir de 100 o 200 sí que comença a haver-hi més moviment perquè hi ha més gent activa. Si és un grup de 10 persones costa que passi perquè no publiques tants anuncis. Normalment el funcionament no és tan diari, no? Arrel d'aquí el funcionament ha estat crear espais d'aquests de la recicleria per províncies a nivell de l'estatal i a nivell de Catalunya per vegueries,
I llavors és una eina informàtica en la qual la gent va publicant missatges, igual del WhatsApp que esteu acostumats a rebre missatges, rebre missatges que és una fotografia de l'objecte i després l'explicació d'aquest objecte, doncs si el regalo, l'intercanvio, el demano, i també he convidat a la gent que també fiqui de quina població és i la comarca. De manera que directament, amb un cop d'ull, pots mirar tots els anuncis i et fas una idea dels objectes que hi ha, tant dels que es regalen com de les demandes que demana la gent. I és una manera de crear comunitat en el sentit que ens recolzem mútuament. O sigui, jo puc anar a mirar demandes, si algú necessita alguna cosa, escolta'm, doncs, si puc suplir, si veig que algú li serveix o que està buscant taules per un concert que fan, doncs si jo les tinc, m'arriba aquesta demanda també, perquè a vegades ens trobem que no ens arriba el que necessita l'altra gent. També el fet del consumisme fa que també el que ens han acostumat és que jo tinc diners i no he d'anar a parlar amb els veïns si el veí tira una nevera, jo quan vull una nevera vaig i la compro. Una mica hem acabat amb el tema del capitalisme d'individualitzar la gent en la seva demanda i de frenar aquest reaprofitament i aquesta col·laboració o compartiment de recursos que seria prou important a nivell de, tant de generació de residus, de reducció, com també a nivell de recolzament mutu i de crear comunitat i de fer una ciutat més humana també. Llavors, dins del que seria l'intercanvi, faig un petit parèntesis, explico tot el tema de les monedes socials i d'això d'intercanvi, però seria que també darrere la recicleria digital hi ha també la idea aquesta més de fomentar el recolzament entre les persones i també de fomentar l'altruisme, perquè dins dels diferents tipus d'intercanvi l'altruisme seria l'ideal dins de tots els possibles que podem tenir. Que ara miraré de fer una pauseta perquè també entrem una mica a debat i entrem del que he parlat fins ara, per si hi ha preguntes. La primera part aquesta més explico el que és la recicleria digital i el concepte, i faré una petita segona part explicant més el que són això que us deu sonar de monedes socials, dels trueques, mercats d'intercanvi, tot això, i explicar una mica la part més històrica també de la moneda i el per què, quines parts positives i negatives poden tenir. De temps com anem, devem anar justos 5 minuts, doncs obro a preguntes i també miraré llavors de fer un resum de 2 minuts del tema d'intercanvi superràpid, però anem bé. Preguntes, comentaris sobre l'explicació del que és la xarxa d'intercanvi de la recicleria digital? Voleu, continuo i explico el tema dels intercanvis i monedes socials, d'això que haureu sentit parlar de monedes alternatives, totes aquestes coses, i vinga, va, miraré de fer-ho 2-3 minuts. La moneda, tots tenim clar que quan va néixer va ser per simplement, podem anar al Neandertal quan vulguis, la gent intercanviava coses, recolzava com vulguis, però la moneda neix com a moneda de canvi quan jo no tinc una cosa que t'interessa a tu, però a tu t'interessa algú meu, hi ha una tercera persona que té alguna cosa per fomentar l'intercanvi a diverses bandes. Aquest és l'inici de la moneda, d'afavorir l'intercanvi, de manera que no hem de necessàriament tenir, que no ha de ser bidireccional entre dues persones, sinó que ho podem fer i declarar-ho amb el temps. Jo puc anar oferint coses a molta gent, acumular punts i monedes, i després demanar-ho a altres persones que no tenen res a veure amb el que jo he ofert als altres. I és una mica l'inici de la moneda, venia en això, a recolzar aquest intercanvi. No m'extendré aquí perquè llavors seria tota una xerrada del que és la moneda i del que implica després quan comença a ser valor de canvi, quan comença a ser acumulació de poder, quan comença a ser o també tenir valor en si mateixa i el tema de l'interès, però i el tema de l'escassedat, qui fa la moneda també està controlant el que es mou i tots aquí podem no tenir diners però tenim habilitats, podem tenir objectes i podrien seguir funcionant i el no tenir diners ens bloqueja en una societat basada en el capitalisme i amb el benefici, amb el diner, no? Les monedes socials neixen als 70 anys, 80, com una, o monedes alternatives, neixen com una manera d'intentar tornar aquest intercanvi. Es fan unes xarxes en les quals grups de 10, 15, 20, 30 o grups de persones el que fan és intercanviar utilitzant una moneda que ells mateixos creen. És com si diguéssim el joc d'escacs o del parxís, el decidim entre nosaltres funcionar i entre nosaltres tenim uns punts que ens serveixen per intercanviar dins d'un grup dins de nosaltres. I és aquesta moneda nosaltres la creem i és tan senzill com que imaginar que tots
partim de tenir 100 monedes, som 10 persones, tenim 1.000 monedes entre nosaltres, i llavors van amunt i avall, jo te'n passo 10, tu me'n dones 10, i entre nosaltres fem intercanvi recolzat per aquesta moneda perquè així ho podem valorar. S'entén una mica així molt ràpid. De fet, és més senzill pensar en un d'aquests sistemes d'intercanvi si tots partim de 0 i acceptem negatius. Imagineu que tots els que estem aquí, o imagineu que som 100, ens passem els correus electrònics, ens anem trobant aquí un cop a la setmana per vendre'ns coses en un mercadet i tots partim que tenim 0 punts i a partir d'aquí quan jo li dono alguna cosa a algú em dona punts i ell passa a tenir-ne negatius i anem amunt i avall. Imagineu que tenim un taulell on tothom quan va, o una banca o en un lloc obert, una pissarra, on tothom quan fa el tracte va allà i apunta. Jo ara en tinc 5 menys i ell en té 5 més perquè m'ha passat una magdalena o un pa. O jo li passo un cotxe i tinc 200 menys i li deixo el cotxe per 2 setmanes i ell té 200 més. En això podríem veure una gràfica que tots anem fluctuant però que no tenim cap límit. O sigui, si no tenim cap límit per negatius o per positius, faríem intercanvi sense necessitat de moneda. Serien uns punts que van amunt i avall. Aquestes són les monedes, aquestes els sistemes de monedes d'intercanvi. I simplement el mateix grup decideix si hi ha un límit per sota, un límit per sobre, i fomenta l'intercanvi. El problema amb l'intercanvi també és que, al cap i a la fi, si jo tinc una cosa que no necessito o si jo tinc un amic, això me'n recordo que el 2001 vaig conèixer la gent d'una xarxa d'intercanvi a la Garrotxa, era gent de camp, que el mateix que pots passar als pobles que recolzen, quan has de fer la collita et vinc a ajudar, el veí sap de reparar de mecànic i ve a ajudar amb el tractor, van intentar aplicar un d'aquests sistemes de moneda alternatiu i el resultat va ser de dir, ostres, és que ho sento però jo no ho vull fer, perquè jo el meu veí quan necessita la collita jo vaig i l'ajudi, m'és igual les hores que són. I quan jo sé que quan ell se m'espatlla el tractor, m'hi ve a ajudar. I ara he d'agafar i li he de fer un talonari amb uns punts que li dono. Llavors, va ser, ostres, tate, potser la moneda aquesta alternativa està entre que vivim amb euros i tot amb euros, doncs per començar a desapagar-nos una mica dels euros, però millor que funcionar amb punts és funcionar amb confiança i seria aquella confiança que tenim quan jo el meu germà, si necessita alguna cosa, necessita una bicicleta i jo no la faig servir, doncs jo no li venc, jo li regalo i estic content que la faci servir. I això, quan hi ha confiança i amistat, aquest altruisme del regal es fomenta molt més que no pas l'intercanvi o l'intercanvisme. I és una part que dins de la recicleria, i vaig tancant ja una mica la xerrada, doncs a mi m'ha sorprès i també la idea era fomentar més el regal que l'intercanvi, però que estigués obertament intercanvi, amb la dificultat que l'intercanvi no era en punt, sinó que era intercanvi directe. O sigui, algú fica allà, intercanvia una vera per alguna cosa que m'interessi, doncs han de ficar d'acord. Però l'altra persona ficava, tinc una rentadora que encara funciona, me n'he comprat una nova, funciona, està una mica rovelladeta, si algú la vol que la passi a buscar. Llavors, a la recicleria ha funcionat molt més el regal que no pas l'intercanvi, perquè en certa manera és molt més fàcil encaixar el regal i a partir de que la gent comença a sentir-se regalada, fomenta que també la gent ha regalat molt més. I si entreu a la recicleria digital, que hi ha la recicleriadigital.org, allà hi ha una web, que hi ha l'enllaç per entrar al grup del Telegram. Hi ha totes les instruccions de com funciona. Si tinguéssiu algun dubte, doncs podeu enviar un missatge, ja sigui al Facebook, també hi ha la recicleriadigital.org, també hi ha al Facebook. Allà podeu enviar un missatge, jo estic al darrere responent. I un cop sou a dins, podeu vosaltres mateixos veure tots els anuncis que hi ha. Quan hi entreu, veureu tot el que regala la gent, tot el que intercanvia. Hi ha un grup que van fer d'agraïments, perquè quan la gent li regalen alguna cosa, ostres, gràcies, doncs, hi ha un grup on la gent diu que m'ha anat molt bé aquell moble que em vas donar, mira, i envio una foto de com m'ha funcionat, i és la part que també està bé. Està molt bé regalar, recolzar els altres, i està molt bé reconèixer el valor que té el regal. I això dins del grup ho hem aconseguit integrar i us diria que això està funcionant i està obert a que qui vulgui es pugui afegir, podeu mirar, és gratuït, serà sempre gratuït, està fet com una plataforma oberta on tothom veu els altres usuaris i des de fa un mes he fet una mica de codi que hi ha coses automàtiques de manera que quan la gent vol veure com funcionen les instruccions envia unes comandes i rep les instruccions o per entrar també veureu que hi ha unes instruccions com entrar que bloquegen una mica que no entrin programes d'aquests que envien correu brossa i llavors el grup està més protegit també dins de que les vostres dades o l'usuari compartiu amb usuaris vius de carn i os que també han entrat igual que vosaltres. Sí, fins aquí la xerrada. Torno a obrir torn de preguntes, comentaris, el que vulgueu. Si voleu també obrir, podem parlar després si voleu sobre l'energia. És interessant el debat també, perquè són maneres diferents de veure-ho. També el cotxe elèctric, tot això. Com més debat obrim millor perquè són visions diferents. I res.
molt interessant. Si vols el canvi, si vols canviar les coses, les has de basar amb el. Bueno, gràcies. Gràcies a tu, eh? Bueno, ja tenim la referència. Ens veiem per la recicleria, també. Gràcies per convidar-la. Sobre sostenibilitat elèctrica en quant al consum elèctric pel Carles Barberà. D'aquí pocs minuts, si aneu sisplau passant cap a les cadires davant de la pèrgola, gràcies. Algú us pot preguntar que per què fem una fira com aquesta, d'acord? I la idea és entendre que fa molts anys que la oligarquia espanyola, representada tant per les empreses de l'IBEX 35, les del BOE, les del Palco, del Bernabéu, ha donat un sempre suport a l'estratègia repressiva de l'estat espanyol contra el poble català. I com a exemple, l'any 17 de l'octubre, algunes empreses ubicades a Catalunya van amenaçar de moure la seu social fora de Catalunya a causa de la imminent proclamació de la República Catalana. La immensa majoria d'aquestes empreses no varen marxar, tot i haver estat sotmeses a pressions econòmiques, polítiques i fins i tot coaccions directes d'algun rei espanyol. En canvi, les empreses que sí que van fer aquests trasllats, d'alguna manera, directa o indirectament, han col·laborat a donar un missatge de destrucció econòmica que no es correspon amb la realitat, perquè aquests moviments de seu social mai impliquen trasllats de llocs de feina ni impliquen canvis en el moviment d'instal·lacions i finalment l'impacte en la recaptació dels impostos és mínima. Amb aquesta fira de consum estratègic volem ajudar a canviar els nostres hàbits i optar per aquelles empreses que no han fet política en contra del nostre dret a decidir. I en especial també aquelles empreses que plantegen valors empresarials més propers al model que voldríem de país, del país de la República Catalana, d'acord? Aleshores, aquest model estaria basat en la lluita contra els oligopolis, en la proximitat territorial, en les estructures cooperativistes, la responsabilitat social i la defensa mediambiental. En tot el territori nacional català s'estan fent fires com aquestes perquè formen part d'una campanya de l'Assemblea Nacional Catalana que vol potenciar el compromís dels consumidors, de nosaltres i de les empreses i vinculada amb els valors republicans de respecte a decisions democràtiques i sempre sense ingerències polítiques. De fet, el que fem és buscar l'apoderament de la gent també en la presa de decisions sobre el consum quotidià de cada casa. Aquí en aquesta fira hi ha unes quantes empreses us podran ajudar a prendre decisions sobre les necessitats diàries de llum, gas, aigua, telèfon, dades, inclús assegurances. I són aquí perquè aquestes empreses donen importància al respecte al medi ambient, al cooperativisme, a l'economia circular, que ho hem estat parlant aquest matí, a la responsabilitat social, també a l'adopció de la tecnologia 4.0, que hem parlat abans de dinar, i també al respecte a la promoció de la llengua catalana, com no podia ser d'altra manera, perquè és un fet indestriable del nostre país. Ara donaré veu a l'Alicia Casals, perdó, Alicia Garcia. Ella és de la Cuineta Solidària, us ho explicarà. És una associació cultural sense ànim de lucre, està implicada en la causa de la nostra terra, evidentment, per això són aquí, i defensen sobretot la llibertat d'expressió, els drets socials i fonamentals. No sé si dic masses coses o...
tinc aquí explicat. La finalitat és donar a conèixer els productes de primer sector que tenim aquí a Catalunya, ecològics i de quilòmetre zero, això també ho explicarà ella, i per tant donar una consciència social de gran diversitat de productes que tenim. A tots vosaltres, l'Alícia. Bona tarda. Hola, bona tarda. Tal com ha dit el company, sóc una participant de la Cuineta Solidària juntament amb les meves companyes Carol i Lourdes, i el que fem és, a través de l'alimentació, fer un punt de trobada perquè la gent es pugui expressar. Tal com diu el nostre manifest, l'associació és sense ànim de lucre, perquè les components d'aquesta associació totes tenim la nostra feina. Dediquem els caps de setmana i el temps lliure per crear aliments, per fer un punt de trobada on la gent es pugui manifestar el que sent i el que pensa. A veure. Perquè sentim que creiem que a través de l'alimentació podem extreure el millor del nostre país, perquè en l'alimentació hi ha una cultura. Com ho fem? La nostra experiència al carrer, tant personal i col·lectiva, ens ha fet veure que la mancança de molts sectors, a través dels productes que oferim, ara tinc molta sort, també es pot fer aliments de qualitat. El cost dels nostres productes depenen de la temporada i elaboració. Intentem que siguin d'elaboració pròpia i de màxima qualitat possible. Els beneficis són destinats al poble, és a dir, cada moviment del poble, iniciativa sorgida de les associacions, nosaltres hi col·laborem, oferint un brou, xocolata i altres aliments a peu de presons, com han fet fins ara, oferint també recolzament a altres entitats. Ahir vam estar en una manifestació on les dones es veien espantades, atemorides. Nosaltres intentem que això pugui revertir, però nosaltres tot això no ho podrem fer. Som al carrer per donar un assessorament en tot el que calgui, perquè l'Estat espanyol no ens ajuda en res. A peu de carrer recolzem moviments cívics i pacífics, intentant emparar i lluitar pels nostres drets. Volem ser un país, som un país, només hem de lluitar per fer-ho efectiu. Nosaltres, a part de l'alimentació, també volem fer una lluita. Una lluita cívica i pacífica, però siguem conscients de que tenim l'obligació de crear un nou país. Un nou país que varen ser i que hem de tornar a ser. No podem deixar que ens esclafin més. Hem de protestar contínuament, hem de ser-hi al carrer. No podem deixar que amb nosaltres facin el que vulguin. Bé, agraïm la invitació de l'ANC de Cambrils per donar-nos l'oportunitat de conèixer-nos. Tenim a la nostra disposició una miqueta de loteria per fer caixa de solidaritat per la resistència. Agraïm molt la vostra invitació i esperem que ens pugueu comprar una miqueta de loteria per fer actes públics i solidaris. Bona tarda. Una pregunta. No. La loteria és de la grossa, és la nostra loteria. Sí, el seu lloc és aquesta carpa d'aquí, d'acord? Els números els tenen aquí,
i els seus productes també estan a disposició que els pugueu veure, d'acord? Ara passarem al següent ponent, que està parlant amb algú. Va, el següent ponent és el Carles Barberà, és un company de feina, però ell ve aquí com a soci de la cooperativa Som Energia. Quan li vaig demanar quin títol li posaràs, de dir, bueno, doncs conèixer la factura elèctrica. A partir d'aquí, a partir del coneixement, el que fas és entendre com pots estalviar. D'acord? Aleshores ell me deia doncs, que la Xerrada està pensant una mica per entendre doncs, la factura i com pots estalviar. Aleshores, ells el que proposen des de la cooperativa de la Som Energia, que ara ho explicarà, és com construeixen un model energètic renovable i com el posen en mans de tots nosaltres. D'acord? Aleshores, la forma de fer-ho és una participació cooperativista i evidentment també amb gestió transparent. Ara us ho explicarà molt millor ell, d'acord? Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Bé, doncs, si el que volem és estalviar en la factura, el primer que hauríem d'entendre és quins components hi ha dins de la factura elèctrica. Llavors, per entendre la factura elèctrica, abans de la factura, hem de veure com està el mercat aquí a l'estat espanyol. Llavors, el mercat està dividit en quatre parts. Tenim primerament la part de producció, que són les centrals que produeixen energia i els consumidors, bueno, gent que també pot produir energia, hi ha la producció. Després de la producció tenim el transport, que és les grans torres de cables elèctrics que porten l'energia. Després hi ha la distribució, que és el cablejat que hi hauria per totes les ciutats i per tots els llocs on vivim. I per últim tenim la comercialització, que és l'empresa que ens factura a nosaltres la llum, vale? L'energia que consumim. Doncs d'aquestes quatre parts, d'aquestes quatre sectors, hi han dos sectors que s'han liberalitzat, que és la producció i la comercialització, els dos extrems. Val? El transport és estatal, és Red Elèctrica Espanyola, i aquí no es pot entrar, val? No hi ha negocis, tot ho fan ells. I la distribució ho fan bàsicament els cinc grans o les cinc grans elèctriques que dominen el mercat espanyol. Elles tenen el cablejat, aquesta zona de Tarragona ens toca la part d'Endesa, un poc més avall toca Iberdrola, és a dir, hi ha zones que estan distribuïdes. I aquestes són les que fan la distribució. Llavors, el que està liberalitzat, que empreses noves al sector poden entrar, és produir energia i comercialitzar l'energia. Llavors, Som Energia actua en aquests dos extrems. Actua en la part de comercialitzar, és a dir, factura energia, la ven, i en la part de produir energia. Llavors, inicialment, la idea de Som Energia va ser muntar una cooperativa que fos autosuficient. És a dir, la idea era que la part de producció que faria la cooperativa serviria per subministrar energia als mateixos socis de la cooperativa. Val? I d'aquesta manera, per així dir-ho, tancàvem el cercle. Què ha passat? El que ha passat és que el govern espanyol, doncs, bueno, ara encara continua, però ha limitat bastant tot el que és o ha posat traves a produir energia renovable. Llavors la part de producció s'ha quedat molt estancada i la part de clients consumidors de Som Energia ha anat creixent. Llavors actualment Som Energia ha de comprar energia perquè no en té prou. No en fa prou i va més lent la part de producció que la part de comercialització. Això sí, Som Energia, la part que diferencia respecte a altres companyies és que és una cooperativa. Llavors, com a cooperativa que és, bueno, el que es busca és uns beneficis limitats. Llavors, la cooperativa s'ha portat uns marges entre un 2 i un 5% de benefici. Si resulta que perquè la tarifa que hi ha és massa alta, hi ha més d'un 5% de beneficis, se diu als socis, ei, socis, tenim un excedent, què voleu que fem? Aquest excedent molt guardem per quan hagi de pujar l'energia, no puja la factura i para el cop? O voleu que el repartim entre tots? Això va passar fa un parell d'anys, tots els socis van rebre una informació i si volíem repartir crec que es tocava 30 euros per soci. Llavors cada un decidia si volia guardar aquests diners per quan vingueren maldades o repartir-los.
igual com el tema de la factura. La majoria de les factures que teniu del mercat lliure van per hores, o sigui, la factura va canviant el preu cada hora. En Som Energia, quan va arribar aquesta facturació per hores, se va consultar els socis. Què voleu, socis? Mantindre el preu estable de la factura durant tot el dia al mateix preu o canviar per hores? Llavors els socis van decidir, i van decidir factura amb un preu mitjà el mateix durant totes les hores, factura típica que hi havia abans, i van mantenir aquesta factura. És a dir, aquestes són les parts bones que té la cooperativa, que com a soci pots interactuar. Després, tot el que seria la part comptable, la part dels números, són tots transparents. I la cooperativa, una altra cosa que té, és que el que vol fomentar, abans de vendre energia verda, no només això, el que vol fomentar és que consumim de forma responsable. El que vol fomentar és que la gent consumeixi menys energia. Llavors, en la factura elèctrica que nosaltres paguem a casa, hi ha dos grans parts, la part del consum elèctric i la part de la potència instal·lada. Llavors, Som Energia el que fa és intenta, dins del marge que li permet evidentment el mercat, intenta pujar el que seria el preu corresponent al consum elèctric i baixar el de la potència contractada. De manera que quan tu consumeixes menys, la teva factura ho vegi reflectit aquest estalvi. El que sigui més fàcil que tu pugues veure que aquest estalvi que estàs fent o aquestes accions que fas per estalviar estan reflectides en la factura. Doncs això és el que intenta Som Energia respecte a tres companyies que giren els preus d'una altra manera. Llavors, dit això, Som Energia actualment són, crec recordar, uns 57.000 socis, va creixent molt en quant a socis, i de contrats hi ha uns 90 i pico mil contrats perquè un soci pot tindre més d'un contrat. De fet, quan eres soci de la cooperativa, a títol personal del soci pots tindre tots els contrats que vulguis, no hi ha límit, i el soci pot convidar a un màxim de 5 contrats per a altres persones. Per exemple, en el meu cas, jo sóc soci i està el meu germà, està ma mare, les meves germanes i gent que conec que estan com a consumidors d'energia, Som Energia, sense ser socis, amb el meu número de soci, d'acord? I llavors, dit això, el tema que vol fer Som Energia per conscienciar la gent que intenta consumir menys és jugar en el tema que és la potència contratada, perquè normalment nosaltres paguem la factura i no ens preocupem en veure la factura, els números que hi ha allà ben bé de què va, no? Llavors, hi ha dues coses importants. Una és la potència contractada i l'altra és el consum que fem. La potència contractada, perquè si voleu que ens entenguem fàcilment, és a dir, per no buscar paraules tècniques, si ho comparem amb l'aigua, és com si diguem el gruix de la canonada que ens arriba a casa. Val? És a dir, quan més gran és la canonada que ens arriba a casa, més aigua podem consumir en un moment determinat. Doncs quan més potència que tenim contratada, en un moment determinat podríem engegar totes les llums alhora i allò seguiria aguantant, vale? No saltarien els plums. Clar, què passa? Que normalment no estem consumint tot al mateix temps. És a dir, el consum el fem de forma gradual. Llavors, el que mira Som Energia és intentar reduir el diàmetre d'aquesta canonada, és a dir, baixar la potència. Si baixes la potència, i si vas ajustant la potència, doncs el que vas aconseguint és reduir la factura i no perds confort a casa, és a dir, perquè tu consumeixes el mateix, és a dir, això no t'afecta el teu consum. I, evidentment, l'altra part és la part del consum, però la part de la potència és de la part en la que podem tots baixar la factura elèctrica sense comprometre el confort a casa. Perquè vos feu una idea, a casa meva tinc tot elèctric. Tinc l'aigua elèctrica, la cuina elèctrica, tinc forn i a més tinc un cotxe elèctric. I tinc contratats 3 kilowatts i mig. 3,3. 3,5. Amb 3,5 me van saltar dos vegades els plops, el compte va saltar un parell de vegades perquè encara no estava allò molt ajustat, però amb 3,5 kilowatts vaig vivint i no tinc cap problema. Què passa? El cotxe elèctric el carrego a la nit. Doncs poso un temporitzador i va a la nit. Després, consum que pots anar canviant, per exemple, el que és la rentadora, el que és el rentaplats, hi ha consums d'aquestos que no tens per què posar tots al mateix temps, però canviant. Doncs hi ha consums que no, hi ha consums com el microones, que aquest l'has de fer en el moment que sigui, o la cuina, però la idea és anar jugant una mica amb els consums, de manera que no se solapen. I si no se solapen, pues, escolta, pots viure tranquil·lament amb menys potència contratada. Llavors redueixes.
Si també voleu reduir el que seria el tema de la part de consum, la part de consum realment, si mireu la factura, no sol ser tan important com la part de potència contratada. En la part de consum, un electrodomèstic que és dels que més consumeix és la nevera, perquè està sempre. Llavors aquí no es pot fer gran cosa, la nevera està sempre, evidentment la necessitem, simplement que si l'heu de canviar busqueu una que tingui el consum més baix possible, allò de tipus elèctric, ara ho posa molt bé, classe A, A+, A++, val? Busqueu d'aquestes. I el que sí que podem evitar és un consum que tenim tots a casa i que l'estem fent i no ens aporta res de confort, que és el que es diuen els vampirs electrònics, que és tots aquells aparells que els tenim engellats a la corrent elèctrica i funcionen amb mando a distància. Val? La tele, per exemple, la tenim endollada i la tele tu l'engegues amb mando a distància, però quan l'has parat, ella segueix consumint, perquè com a mínim ha de tindre la part electrònica que reconeixerà el mando a distància, el comandament, doncs per poder funcionar. Llavors, tot el que és televisors, hi ha microones que també tenen ja també el rellongit i tal i qual, hi ha molt de consum d'aquest, la consola de jocs, els ordinadors, tot aquest consum se pot reduir. I això és un consum que nosaltres, quan estan apagats, aquests aparells consumeixen igualment. Com se pot reduir aquest consum? Doncs molt fàcil, se posa una base múltiple d'aquelles que tenen un interruptor. Una base múltiple i simplement te'n recordes i el pagues, ja està. Això un amic meu va fer un sistema molt bo a casa, que el que va fer va ser, es va dir als crios, mireu, si cada dia m'aneu apagant l'interruptor aquest, vos donaré un euro cada dia que l'apagareu. I els crios, vamos, per l'euro aquell anaven apagant els interruptors tots els dies. Al cap d'un mes no es va donar l'euro i els crios ja tenien l'hàbit d'apagar l'interruptor. És crear hàbits. Si tu te crees més o menys els hàbits, ho tens resolt. Val? Després, una altra manera d'estalviar també és, també heu de conèixer que també hi ha el que es diu la tarifa de discriminació horària. Discriminació horària vol dir que hi ha unes certes hores en què la tarifa elèctrica és més barata i unes altres hores que és més cara. De les 24 hores del dia, normalment aquestes tarifes són 14 hores més barata i 10 hores més cara. El que passa és que posen les hores cares solen fer les hores que estàs a casa. Són de migdia fins a les 10 de la nit o fins a les 11 de la nit. Val? Són les hores aquestes. Però, en el meu cas, jo estalvio perquè com que tinc el cotxe elèctric que consumeix de nit i després el que faig, m'he acostumat també a posar rentaplats i rentadora als matins. Llavors desvies tot el consum que pots a les franges de que la tarifa és més baixa i d'aquesta manera també estalvies. D'acord? L'energia també contempla aquest doble... Sí, som energia, de fet té tres tarifes som energia. Té la tarifa normal única durant tot el dia, discriminació horària, que és un preu al matí, un preu més alt a la nit, a la tarda i a la nit torna a baixar, i després té una triple tarifa, que és si tens cotxe elèctric, que encara te fa una tarifa més baixa a la nit. D'acord? És a dir, tens aquesta opció. I, bueno, què més volia dir-vos sobre el tema del consum elèctric? Això, bueno, com a cas, bueno, és un cas molt concret, és a dir, hi ha consums, avui dia la majoria de vosaltres deveu tindre un comptador intel·ligent, són aquests comptadors que han posat nous. Llavors, aquests comptadors intel·ligents, internament, ells, si te passes de la potència que tu tens contractada, salten. Vale? Llavors s'ha d'anar en compte perquè ara no és com abans que et podries tu rearmar. I aquests comptadors, ells se rearmen al cap d'uns, crec que són 30 segons. Però una vegada ha caigut o s'han rearmat tres vegades, ja no se rearmen. Has de trucar a la companyia perquè el rearmen. Llavors la companyia és la que diu, dic, aquí tenim un senyor que li ha saltat tres vegades. Vol dir que la potència contractada que té és més baixa de la que necessita. Val? Llavors es van per revisar la potència que té descontractada. I després el que vos diré és que Som Energia, una de les coses que fa per aconseguir o intentar que la gent consumeixi menys, és que Som Energia pot avaluar si tu li portes factures, te diuen, escolta, mira, te fan un poc un estudi i te diuen si pots baixar la potència o no. Llavors aquest estudi te'l fan de forma gratuïta. Com a anècdota vos diré que al costat d'on visc jo hi ha una empresa, bueno, uns xavals que fan agricultura ecològica, tenen uns horts i tal, i bueno, tenien Endesa. I els vaig dir, escolteu, mireu de passar-vos a consumir verd, ja que produïu ecològic, consumiu també energia verda. I me van donar factures de l'últim any, les van passar a Som Energia, i passant-se a Som Energia han reduït la factura anual en 4.000 euros.
tenint exactament el mateix que tenien, simplement jugant amb les potències, jugant quan regaen, per intentar reduir el cost. A nivell particular també ho fa Som Energia. Si li passeu les factures, doncs podeu aconseguir ajustar la potència. I actualment les potències ja es poden posar de forma, podríem dir, la que tu vols. I abans estaven les granonaes a un quilowatt com a 15, anem passant d'uns salts. Ara no, ara pots posar la que més s'ajusti a les teves necessitats. Com a cosa encara més, si vols ser més friqui, perquè aquí hi ha gent que vol ser molt més friqui, el grup local de Som Energia aquí a Tarragona tenim un mesurador de consum. Un mesurador de consum és un aparatet que tu el poses allà al quadre elèctric que hi ha de la porta i te va dient cada hora, cada minut, cada dia com vas consumint tu l'energia. Llavors allò te pot servir per saber exactament quina potència tens o per saber quins electromestres consumeixen més, quins menys i quin consum tens quan no estàs a casa. Això ho tenim el grup local i els que són socis i ens ho demanen es ho deixem perquè el puguen utilitzar. No fa falta que te'l compres, el té el grup local de Som Energia. És a dir, són coses que totes van encaminades a intentar que consumisques de forma eficient. I després de forma eficient, evidentment, energia verda. A tot això, ara Som Energia està intentant produir més. Produir més és complicat, perquè el govern està posant moltes traves. Llavors, les últimes coses que fa Som Energia, l'última idea que ha tingut, que de moment està funcionant, és el que es diu... Kilowatt, no sé què... Bueno, la idea, vos diré més o menys la idea quina és. La idea és que tu, com a soci de Som Energia, pots ser també productor de la teua energia. Som Energia té projectes. Aquests projectes, evidentment, necessiten diners per tirar-los endavant. I el que diu és, mireu, per exemple, vaig a fer un projecte, ara tenien l'últim que van acabar de fer, va ser en Sevilla, una instal·lació fotovoltaica. Llavors el que van dir és, ei, socis, voleu col·laborar en aquest projecte? És a dir, voleu aportar diners per fer aquest projecte que produir energia? Llavors, tu, si vols produir, te diu, molt bé, però com que el que volen que sigui és que cadascú participes i no volen que siguin allò quatre persones amb molts diners que porten aquell lloc, sinó que volen que sigui de cada un dels socis, el que te fan és te diuen, molt bé, tu podràs participar, com a molt, vale? L'import que pots aportar és el 75% de el que tu estàs facturant amb Som Energia. Vale? És a dir, si tu consumisses molt, evidentment podràs participar de més part d'aquest projecte. Si consumisses menys, doncs menys. I la idea quina és? La idea és que aquest 75% que tu aportes se te vagi descomptant de la teva factura. Vale? Llavors, la idea és com si, per entendre'ns, és com si tu pagares de cop la teva factura elèctrica de diversos anys. Llavors, la idea és que això ho fan per a un període de 15 anys i a partir d'aquests 15 anys l'energia que tens d'aquella instal·lació fotovoltaica és gratis. Vale? I ja no se te factura la factura teva de la llum. Entonces, una vegada que han passat aquests 15 anys, llavors tu tens un descompte en la factura ja de per vida. I aquesta és la manera que aconsegueixen doncs, intentar fomentar que la gent s'impliqui també en el que seria la producció d'energia elèctrica. I bàsicament és això. Si algú té alguna pregunta o altra, doncs vos puc ajudar amb el que sigui. Jo, a veure, perquè depèn molt també de l'estil de vida, no? Perquè hi ha moments que l'energia és més barata, diguéssim, però tu no estàs a casa i no pots servir. A mi em passa molt, jo treballo a casa amb ma mare, que tinc el despatx, no? I a 3 o 6 de la tarda ella sempre està per casa. I jo estic treballant amb l'ordenador, em salta la llum un de vegades, perquè ella quan està a casa ho fica tota l'hora, però si no està a casa no pot ficar, no tenim per poder... Temporitzadors són molt econòmics, un temporitzador. No ho sé. Fica el rentaplats, fica la rentadora i jo tinc l'ordenador. Val, a veure, jo te recomanaria que intentar... Pujar la potència és molt bé. Bueno, pujar... No s'ha canviat de companyia, estic allí fotent-li... Pujar la potència seria l'últim que te recomanaria. Lo seu seria utilitzar temporitzadors. Perquè ta mare quan arriba et posa la rentadora, però el temporitzador li dirà la rentadora quan se posarà en marxa. O sigui, en aquell moment, jo per exemple, moltes vegades ho faig a la nit, és a dir, poso les coses a la nit perquè tinc l'energia més barata, altres vegades al matí. El cotxe es posa a carregar normalment som entre les 5 o les 4 de la nit fins les 9 del matí. Jo evidentment no vaig engegar a les 4 de la nit. Jo quan arribo a casa l'enxufo, li poso el temporitzador perquè a les 4 comença a consumir energia. Ah, però la rentadora, la secadora, si la fiques en aquella hora els veïns tu alta mata.
bueno, això ja són qüestions, això són qüestions que no te puc ajudar ja, si tens problemes amb els veïns. Suposo que és més cosa de costums, de hàbits. Sí, els hàbits és important, evidentment. Però que a vegades, per horaris laborals, per que sigui, no pots fer d'una altra manera que no quan estàs a casa. I bueno, tens com l'obligació de pujar el consum, no? Perquè has vingut el consum, perquè si no, està tot el dia a casa buit, realment faria falta. A veure, Som Energia, de fet, els que d'alguna manera poden trobar encara més benefici en Som Energia, com que Som Energia el que fa en la seva tarifa és reduir la part de potència contratada, aquesta és la que en un principi és més barata que la resta de companyies al mercat, i puja, per compensar-ho, la part de consum elèctric, on realment han trobat que hi ha molt de client és les segones residències. Les segones residències són llocs en els que has de pagar la llum sí o sí, però no tens consum. Per tant, la factura, bàsicament, el 90 o gairebé el 100% de la factura és la potència contractada. Per tant, si vas a Som Energia, tindràs la factura més reduïda per ahir. Però és el que et puc dir, ahir. Intenten jugar, però a veure, aquest joc tampoc no és un joc que es pugui fer molta diferència. Hi ha una diferència d'un 5% aproximadament, no és molta. Només pregunto, es pot baixar de 3,3 de potència, o sigui, a 2, o és sí. Molt poca cosa? No, no, pots baixar, 3,3 pots baixar, sí, sí. És que actualment ja pots baixar a 3, o a 2,8, és a dir, abans t'havies que baixar a 2,2, ara ja no, ara pots quedar-te pel mig, el que vulguis. Sí, a veure, depèn del que consumeixis. Ja, però amb 2,2, per exemple, una casa normal, aguantaria? I jo sé gent que viu amb 2,2, vale? Perquè abans deia aquest... que el 3,3 ja... Més baix no. No, a veure... Si t'ho venen a vendre així. A veure, si tens aire condicionat, evidentment no pots. Amb aire condicionat no pots. Si tens aire condicionat a casa, has de pujar a 3 o 4 o més, perquè de les màquines d'aire condicionat han d'arrencar i consumeixen molt. La gent que està consumint amb 2,2 són gent que no tens forn elèctric, vale? No tens calentador d'aigua elèctric, vale? Llavors, aquesta gent que estan en 2,2, què tenen? Nevera, rentadora, vale? I el que conec jo també té la planxa. Llavors, aquest té una planxa i la planxa també, la planxa no és poca broma, la planxa se'n va a 2. Vale? Llavors, si té la planxa i té la tele o alguna cosa o altra, li pot saltar. Però no li salte perquè ella ha descobert que perquè el comptador salte has de tindre passat del consum aquest durant més de 30 segons. I la planxa són 20 segons el que escalfa i després pare. Llavors, ja dic, hi ha molts friquis en aquest món, és a dir, hi ha gent que apura molt. I aquest apurat a l'extrem aquest de saber que pot arribar a consumir aquest una mica més. O sigui, això és anar molt al límit, això és anar molt al límit. L'altra pregunta seria, dius que Som Energia el preu no va per hores, que es marca per dia? Sí, com abans, la factura abans de que fos per hores, com anava la factura? La factura, clàssica, típicament... La pagava una vegada al mes. Exactament, pagaves una vegada al mes i el preu era el mateix dilluns, dimarts, dimecres, a les 8 del matí i a les 9 del vespre, el preu mateix. A dia d'avui, Som Energia, quan compta el preu? Quan ho compta? Per setmanes, per mesos? No, per mesos, la factura és mensual. Mensual. La factura és mensual, sí. Però el preu, quan te'l posa? Quan l'ho compta? Ah, vale, cada 3 mesos... Ja, per això a totes les companyies, cada 3 mesos se revisen les tarifes, vale. Vale? I la tarifa pot pujar o baixar segons si el mercat ha pujat o baixat. Tinc una altra pregunta, perquè jo estic vivint de lloguer i el contracte el que me demana és que un cop deixi el pis torni a deixar contractar la companyia amb la que me l'han llogat. Sí. És tan difícil donar-se de baixa la Som Energia com a altres companyies? En Som Energia va molt ràpid, eh? Perquè entenc, jo què sé, si aguanto un any més, doncs passar-me a Som Energia i que pugui fer ràpid el tràmit de tornar a l'anterior per poder deixar el pit. Sí, a més, no te pregunten... No, de fet, jo les vegades que he canviat a Som Energia, primera, en Som Energia el primer que has de fer si vols passar a Som Energia és donar-te d'alta de soci. Donar-te d'alta de soci, això també ho vaig explicar, per ser soci Som Energia s'ha de fer un dipòsit de 100 euros. Aquest dipòsit de 100 euros és un dipòsit que tu poses per ser soci. El dia que tu vulguis deixar la companyia, deixar la cooperativa, se te tornen aquests 100 euros. ¿Vale? Un cop tens aquest número, després per posar un contracte Som Energia, te demanen unes quantes dades molt simples i després fas una foto de la factura de la companyia que tenies. Això ho envies per internet i ells te ho fan, el canvi.
Jo típicament el canvi ha tardat o un mes o un mes i mig, no tardem més, hem donat d'altes amb energia. Si tarda més és perquè la companyia en la que està és intenta retrasar el procés. Val? I som energia, si quan una vegada vols deixar de som energia, no tenen cap inconvenient. No, no és un problema burocràtic. No saps si canvies perquè com que... No, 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 no pateixes, no tens cap problema. No saps mai com van les coses i quan deixaràs el pis, no? Potser en 15 dies el deixo i he de tornar amb la companyia que me'l van llevar. Cap problema, cap problema. Bueno, sí, sí. Sí, gràcies. T'ha agradat? Molt bé. Gràcies a vosaltres. Aquesta tens les samarretes allà. Ah, sí, bueno, és veritat. L'estand de l'ANC teniu allà tríptics de Som Energia, per si algú vol agafar, per allí teniu la pàgina web i tal per donar-vos d'alta Som Energia, i també hi ha unes camisetes promocionals per allà. Gràcies. Gràcies.